Molt bé, bona tarda a tothom, donar doncs la benvinguda i les gràcies per la seva assistència al ple ordinari d'avui. Començaríem doncs amb les qüestions prèvies, que seria l'aprovació de les actes de les sessions anteriors del 13 de juny i el 2 de juliol, que quedarien aprovades per unanimitat segons l'acord de la Junta de Portaveus. Retre compte als decrets d'alcaldia, senyor secretari. Sí, sí. Se dan cuenta de tres decretos. La aprobación del expediente de modificación presupuestaria número 3 de este ejercicio, y la aprobación del plan de disposición de fondos de tesorería también para este ejercicio, y por último la aprobación de la concertación de un préstamo por un importe de 490.500 destinado al financiamiento de los proyectos de inversión previstos para este presupuesto. Molt bé, passaríem doncs a la regidoria de presidència, l'aprovació del dictamen favorable a la comissió informativa en relació a proposar a la Conselleria d'Empresa i Ocupació que es fixen les festes de caràcter local a Sant Andreu de la Barca per l'any 2016, els dies 5 de setembre i 30 de novembre. Quedaria aprovat per unanimitat, segons l'acord de la comissió de portaveus. Prendre coneixement també de la designació dels diferents representants dels partits polítics al Consell d'Administració del Patronat Municipal d'Esports. El 03 seria prendre coneixement de... No, aquí seria, no, seria un punt en el qual recollim les diferents designacions per organismes i institucions en les quals l'Ajuntament té representació. Llavors jo llegeixo quina és la proposta. Seria el Consorci de Normalització Lingüística, el senyor Joan Gaspar, a la Federació de Municipis, el senyor Enric Llorca, a l'Associació Catalana de Municipis, el senyor Luis Felipe Nieto, a l'Àrea Metropolitana de Barcelona, seria els dos primers anys el senyor Luis Felipe Nieto i els dos últims anys la senyora Sarai Cantero. Llavors, a la comunitat d'usuaris de la Cubeta seria la senyora Xesca Muñoz, al massís de l'Hortal seria el grup d'Esquerra Republicana de Catalunya, que no ens ha dit ningú, a la xarxa intermunicipal del desenvolupament del Baix Llobregat la senyora Sarai Cantero, a la RECS, que és la Red Espanyola de Ciutats Saludables, el grup municipal de Si es Pot, al Consorci Local Red, el senyor Xavier Pla, a la Fundació Privada Arc de Sant Martí, la senyora Dolors Bedós, a la xarxa local de consum de la Diputació, el grup municipal de Si es Pot, a la xarxa de ciutats cap a la sostenibilitat, seria la senyora doncs, Xesca Muñoz, a la xarxa de ciutats que caminen Esquerra Republicana, al Consorci de Turisme del Baix Llobregat la senyora Sònia Aranda, al Consorci de Govern Territorial de Salut del Baix la senyora Sònia Aranda, al Fons Català de Cooperació al Desenvolupament el senyor Luis Oblego i al Consorci de Comunicació Local el senyor Xavier Pla. Aquesta és la proposta i llavors doncs, a partir d'aquí paraules. Comencem, senyora Sònia. Hola, bona tarda a tots. Aranda. Què m'haig de fer encara per començar jo, eh? Bé, hi ha hagut una mica d'enrenou amb les designacions perquè de fet hi havia unes poques, ara les tenim totes. Llavors, el nostre grup municipal se'ns va oferir les dues que vostè ha mencionat i ens sembla bé, però n'hi ha d'altres que poder no estem tan d'acord. Per tant, no la votarem en contra i com que s'ha de votar en bloc, ens abstindrem. Gràcies. Molt bé, gràcies. Senyor Gaspar. Bona tarda a tothom. Bona tarda a tots els presents. La sala està plena. Això és un goig. Està tenint èxit, el de la tarda. Saludo també els oients de la ràdio. I de la televisió. I de la televisió. Molt bé. Però els de la televisió no són oients, són audiovisuals. No? Televidents. Televidents. Bé,
Nosaltres la veritat és que estem una mica sorpresos de la forma que s'ha presentat això, perquè primer, amb el primer ordre del dia, venien quatre designacions de representació en punts separats. 1-0-4, 1-0-5, 1-0-3, 4, 5, 6 i 7. Venien per separat i nosaltres amb el nostre grup el que vam fer és analitzar cada un d'aquests quatre que hi havia de designació i vam acordar un sentit de votació. Després va arribar una modificació de el que es va fer després de la comissió informativa. La comissió informativa es va fer abans d'ahir al migdia. I m'arriba l'ordre del dia amb la modificació només del punt 09 i punt 10, que fa referència a l'aprovació del dictamen favorable, etc, d'un lloc de treball i el 10 d'un altre lloc de treball. Però no fa cap més referència a l'ordre del dia de les altres punts de representació. Aleshores, analitzem i bueno, doncs continuem tenint els mateixos punts. És ben cert que se'ns va enviar a part tota aquesta informació de la representació de diferents grups i diferents llocs. Però la veritat, per uns temes personals no vaig poder assistir a la comissió informativa i el dimecres, quan m'ho vaig llegir, com que no ho vaig veure a l'ordre del dia, doncs no ho vaig analitzar. Aleshores, avui resulta que, a més de que a l'ordre del dia primera estaven per separat, a l'ordre del dia després de la modificació no hi ha res de canvi, ara resulta que ho hem de votar-ho tots junts, totes les representacions juntes. Vostès recordaran, el 3 de juliol va haver-hi el mateix cas. En aquell moment es presentaven 7 representants i vam dir que per aquesta gestió de fer dèiem no a aquestes representacions, perquè una vegada més es fa d'una forma pràcticament d'ordeno y mando. I amb aquesta forma de treballar nosaltres hem de dir sempre que no. Avui es presenta d'una altra forma, però la realitat és que s'ha de votar igual que el dia 3, amb unes coses ja designades. I aleshores ja entro a nivell personal. Si han estat atents, el primer que s'ha anomenat ha sigut la meva persona com a representant al Consorci Normalització Lingüística. He de donar, he d'avançar que em fa il·lusió. He d'avançar que està treballant per la llengua de Catalunya m'omple de goig i de satisfacció. Per tant, em veig amb la disjuntiva de tenir que dir no a aquesta forma de fer, no a aquesta forma de gestionar les coses, no a aquesta forma de participació, observin el detall, que l'àrea 1 ens diu àrea de presidència, transparència i participació ciutadana. Quan han posat les nominacions han parlat amb algú, però amb molts altres no han parlat. Per tant, aquesta participació així, portada així, tampoc m'agrada. Repeteixo i torno quan he dit que em veig amb la disjuntiva de tinguer que decidir. Clar, he de decidir. Si dic no, em dic no a mi mateix amb una cosa que em fa il·lusió. Si dic sí, dic sí a moltes coses que no veig correctes per la forma de fer. Per tant, vinc pues, al camí del mig. Molt, com diríem, a pesar meu, perquè deixo a l'estacada molts altres representants que tampoc estan ben atesos, m'he d'abstenir. I la meva posició serà abstenció no per l'anomenament, l'anomenament m'agrada, sinó per la forma en què ho fan. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Xesca Muñoz. Molt bé, se'm sent? Hola, bona tarda. Gràcies a tots els que esteu i totes les que esteu aquí i els que ens pugueu sentir per la ràdio. Bé, nosaltres ens hem quedat una mica xocats quan hem vist la relació de totes aquestes designacions per ser representants del nostre municipi a òrgans supermunicipals. No? Primer, per la forma, perquè entenem que s'ha de fer un altre tipus de política. La política del futur o l'actual ja ha de ser diferent. El senyor alcalde ens ofereix persona per persona, grup per grup, en quins llocs o en quines institucions pensa ell que podem fer un bon paper, que representarem bé el nostre poble, la qual cosa doncs, és encomiable, però potser estem en un moment que som nosaltres els que pensem o decidim
en aquells llocs en els que pensem que podem fer millor, representar millor els ciutadans i les ciutadanes de Sant Andreu de la Barca. Vull dir, la forma de plantejar aquesta qüestió doncs sempre ha sigut per nosaltres una mica complicada i no l'acceptem bé. L'altre tema és, un cop s'ha fet aquestes primeres designacions, no, tal com ha llegit el senyor alcalde abans, doncs ens trobem doncs que a l'àrea metropolitana de Barcelona, que és un ens molt important, un ens que té molt, que gestiona diners, que gestiona recursos, que gestiona doncs que és molt important per a l'àmbit municipal, doncs a part del senyor alcalde, que estarà els 4 anys, que això li pertoca per ser alcalde, doncs durant 2 anys hi haurà un representant del PSC i 2 anys un altre de Ciutadans. Nosaltres considerem que Ciutadans és una força política que té el pes que té i nosaltres la respectem naturalment, però pensem que potser, no sé, si és aquesta la representativitat que li tocaria. A més, Ciutadans també està... ens representarà els ciutadans i ciutadanes de Sant Andreu de la Barca, el Consorci Local per al Desenvolupament de Xarxes de Telecomunicació, també ens representarà la Xarxa Intermunicipal per al Desenvolupament del Baix Llobregat Nord i també el Consorci de Comunicació Local. També ens trobem que el Partit Popular ens representa la Sònia Aranda, el Consorci de Govern Territorial de Salut del Baix Llobregat Nord. No vull fer mal a ningú ni ser partidisme, sinó amb molt de carinyo, dir que clar, posar el PP al Consorci del Govern Territorial de Salut doncs és una mica xocant. Coses de la Sònia Aranda del PP. Sí. Val. I després també tenim el PP a la Consorci de Turisme, el Joan Gaspar, el Consorci d'Innovació Lingüística, i els altres estem una mica aquí en temes socials, mediambientals i demés. No? Nosaltres pensem que hi ha un gir a la dreta de lo que és la representativitat del nostre municipi dintre d'aquestes ENS, i això a nosaltres ens preocupa molt. Ens preocupa molt perquè, si bé és cert que les municipals, el PSC ha obtingut un 35% de representativitat, els tres partits d'esquerres, penso que ens podem incloure tots, si es pot, Esquerra i nosaltres, d'Iniciativa i Esquerra Unida, tenim un 36%, el PP un 5, Ciutadans un 10, i pensem que segurament no fa falta que sigui una representativitat al mil·límetre o al decimal, però sí que els ciutadans de Sant Andreu de la Barca no han votat a la dreta. Per tant, pensem que han d'estar majoritàriament representats per persones que tenim una visió d'esquerres de la política, no? I a vegades això d'esquerra i dreta no s'entén, no m'ho vull enrotllar molt, però com que abans la senyora Cantero doncs, ha fet allò que ja no es considera de dretes, doncs bueno, tampoc vull fer aquí ara una classe de política, ni mucho menos. Però sí que m'agradaria dir-vos una cosa. Hem llegit a la pàgina web de l'Ajuntament l'acord que hi ha de governabilitat, el pacte de governabilitat del PSC amb els companys de Ciutadans, totalment legítim, i parla, per exemple, de que una part de les indemnitzacions, de les retribucions que rep l'alcalde de Sant Andreu de la Barca, una part d'aquestes indemnitzacions, hi ha un 15%, vagin a parar als fons socials d'aquí de l'Ajuntament. No? Això per nosaltres és una política de dretes, perquè això per nosaltres és almoina, és limosna, que diem en castellà. Nosaltres considerem que les persones han de tenir un bon sou. Senyora Xesca, sí. Jo li... Acabo no, breument. No, és que li vull dir què? Que el punt sí. És la representació amb l'òrgans, no jo... el pacte de governabilitat entre el Partit dels Socialistes de Catalunya i Ciutadans. Vale? Simplement és per... Estem parlant d'això. Quan jo parlo de que la representativitat d'esquerres o de dretes, vull que se mantengui. Simplement és dir que nosaltres estem per la justícia social, i la justícia social vol dir que el senyor alcalde i tothom tenim dret a un bon sou o un sou digne, que ens permeti una vida digna, i hem de permetre també que les persones que tinguin necessitats socials per la crisi o per el que sigui, també tingui dret a les ajudes corresponents, independentment de les indemnitzacions o del sou dels altres. I amb això acabo, i lamento molt si m'he fet pesada o he explicat coses que potser no eren convenients. Gràcies. Votarem en contra, clar. Molt bé, gràcies. Jo? Sí. A Ciutadans se li ha ofert aquests càrrecs de representació institucional. Nosaltres hem entès que se li ha ofert als altres partits polítics. Veiem que no ha sigut així.
Nosaltres el que sí que comentem és que, bueno, això és el que dieu els representats. Nosaltres el que sí que volem és que tots els representants públics estiguin representats en el que són càrrecs representatius de l'Ajuntament. I en aquest cas nosaltres votem a favor perquè creiem que és... Sisplau, a veure, jo els hi prego que guardin vostès la deguda compostura. Tothom té dret a expressar-se i el que hem de fer tots és respectar el dret a l'expressió de cadascú. Si algú no està d'acord amb el dret d'expressió, pot marxar. D'acord? Gràcies. Pot continuar. Nosotros estamos encantados que estéis aquí y que estéis representando vuestra voluntad, porque para eso nosotros hicimos que estuvierais aquí a las 7 de la tarde, que eso lo consiguió Ciutadans. Sisplau. Torno a dir, sisplau, guardin vostès compostura, ¿vale? D'acord? Bueno, lo que iba comentando sobre los representantes públicos, nosotros pensamos que ya tiene que haber una pluralidad y en este caso nosotros incluso ofrecemos los cargos que se nos han ofrecido a nosotros, que en caso que cualquier otro partido político le interese, nosotros no tenemos ningún problema porque creemos que tal y como lo podemos hacer nosotros como representante institucional, lo puede hacer cualquier otro partido político porque para eso estamos, que estamos en el ayuntamiento representando a todos los ciudadanos. Partiendo de ahí, nosotros votaremos a favor y frente a lo que me ha comentado Francesca, alusiones, no creo que sea limosna destinar 80.000 euros a servicios sociales. Creo que es un buen inicio. No, bueno, el 15%. Claro, pero el 15% es algo de la indemnización de los... Si volen guardar silenci una altra vegada. Claro, la partida es de 80.000. Para nosotros la partida de 80.000 euros destinada a servicios sociales no me parece nada limosna. Yo quería dejarlo claro. Molt bé. Senyor Albert. Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts, benvingudes. Nosaltres en aquesta qüestió, bé, primer notificar que hi ha un canvi a l'ordre del dia. A l'ordre del dia hi havia una sèrie de punts que eren de l'1.1.04 fins al punt 1.1.09, que eren designacions i ara es voten tots en bloc. Per tant, jo entenc que aquest canvi a l'ordre del dia, el secretari ha de dir si pertoca, si és convenient, si hem de votar-lo. Yo, según lo que oí en la comisión de gobierno, todo el mundo estaba de acuerdo en este bloque. Por lo tanto, entiendo que como no se dictaminó, viene el orden del día hasta que se pasa el pleno. Lógicamente, Jordi, yo no... Bé, per tant, no sabem ben bé si al final si estem fent una acció correcta o no. En qualsevol cas l'estem debatent i entrem en el debat. Sobre aquesta qüestió, des d'un inici, nosaltres ens hem posicionat en el sentit que era important que aquestes delegacions fossin transversals, però que es posessin sobre la taula, que es debatessin entre tots els grups i que a partir d'aptituds i d'experiència doncs es poguessin designar els responsables i per tant els delegats d'aquest plenari cap a aquests organismes supramunicipals. Aquesta posada en comú s'ha fet fa mitja hora, fa una hora, en la Junta de Portaveus, no s'ha fet abans. Ja aquest punt no es va votar en el ple del 4 de juliol i hi ha hagut tot aquest temps, durant tot aquest mes, per poder debatre aquesta qüestió. Segona qüestió. Nosaltres no hem rebut cap trucada i ens vam assabentar del que se'ns oferia a la comissió informativa d'aquest dimarts al matí. No hem rebut cap trucada des del dimarts per saber si estàvem d'acord o no estàvem d'acord i a més la segona proposta que se'ns ha ofert ara, que ens hem assabentat ara mateix en aquest plenari, resulta que se'ns ofereix perquè hi ha un altre grup que l'ha desestimat. Això és una manca de respecte molt important cap al nostre grup municipal, perquè se'ns ofereix només
una de les delegacions i la que els altres no vulguin. I per tant nosaltres això no ho considerem correcte. No ho considerem correcte ni amb nosaltres ni a cap altre dels grups. Però és que a més també considerem que aquestes assignacions haurien de ser, sobretot, sense seguir un criteri d'arbitrarietat com s'ha estat seguint fins ara. S'estan repartint per intentar equilibris, per intentar que tothom quedi content. I aquestes assignacions el que s'han de fer és repartir-les a partir de les aptituds, habilitats, competències i experiència de les persones que ens representaran a tots. Però a més, i amb això ja acabo, el que cal tenir molt present és que al final són representants d'aquest plenari. I els representants d'aquest plenari han de retre compte en aquest plenari de cada una d'aquestes delegacions. Per tant, això amb els grups de Si es pot, amb el grup de Convergència i Unió, amb el grup d'Iniciativa per Catalunya Verge Esquerra Unida Alternativa i nosaltres, Esquerra Republicana de Catalunya, Cor Municipal, nosaltres això ho vam plantejar en el seu moment. I de fet, ens sembla que és imprescindible que cada una d'aquestes delegacions que són representants designats per aquest plenari exerceixin com a representants i per tant facin retorn. Aquesta manera de funcionar és important perquè sempre diem el mateix, aquest plenari no és només un plenari pels 21 regidors i regidors que estem aquí asseguts, és un plenari on hem de fer pedagogia, on hem d'explicar a la gent quina és la nostra feina i com la fem i per què la fem i per qui la fem. I per tant és molt important que aquest punt s'incorpori en futurs ordres del dia. Nosaltres estem en profund desacord en les designacions que s'han fet, estem en desacord en la forma, en el tractament que se'ls ha donat i estem en desacord en la manera en com s'han donat. Per tant, votarem en contra. Senyor Daum. Hola. Bona tarda a tothom. Nosaltres, amb la línia dels companys de les Esquerres, votarem en contra pel mateix motiu que l'altra vegada. O sigui, l'altra vegada vam posar sobre la taula de que això s'havia de parlar entre tots els grups polítics. S'hauríem de seure a una taula i tots els càrrecs sobre la taula i debatre qui va a on i per què. Motius pel tema de experiència laboral, experiència formativa, càrregues de representativitat, etc. I això no s'ha fet. S'ha designat des del PSC, s'ha designat qui va a on i la resta que es barallin amb les migajas. Per això no allargaré més el punt, perquè gairebé ho hem dit tothom el que havíem de dir i votarem en contra. Molt bé. Bueno, jo crec que aquí s'han dit moltes coses. A veure, jo hem intentat, doncs, amb la comissió informativa vam fer una proposta, després ens van dir que enviéssim tots els càrrecs aquests de representació, que al tanto aquí no hi ha dretes o esquerres. Aquí el que va... Perdoni, el que va en representació va en representació de l'Ajuntament, no del seu partit. Aquesta és la diferència. El que va a la red de Ciudades Saludables no va com a representació de su partido, va com a representació del consistorio. Per tant, no hi ha derechas ni izquierdas, hi ha representants en uns òrgans, representants de l'opinió general, no de l'opinió del seu partit. Petita diferència. Número 2. Home, jo crec que aquí s'ha fet referència a una qüestió i no s'ha fet referència a una altra. Jo crec que la senyora Sarai ho ha fet molt bé quan nosaltres hem dit que hem pactat 80.000 euros, que no és una almoina, són 80.000 euros, per un fons social, 80.000 euros. Vull dir, lo uno sí y lo otro también. No lo uno y no se dice lo otro. Lo uno sí y lo otro también. ¿Vale? Molt poc. Molt poc. És una cosa simbòlica. Perdó. És una cosa simbòlica. Però l'important no és això. L'important són 80.000 euros.
Lo important són 80.000 euros. A veure... Mire, aprengui vostè que s'ha de guardar silenci. S'ha de guardar silenci. S'ha de guardar silenci. Vale? Per tant, això és el que hem decidit. La designació, a veure, nosaltres hem fet una proposta, jo a la Junta de Portaveus els hi he dit, escolti, si vostès volen doncs alguna cosa o tenen interès en alguna qüestió o estar o representar l'Ajuntament en alguna d'aquestes institucions, digueu, ho diuen i ens hi posem d'acord. A veure, el problema és que vostès demanen diàleg, però no dialoguen. Vale? Vostès demanen diàleg i no dialoguen. I, bueno, per una banda, jo els hi dic, designació en funció d'aptituds, habilitats i competències. Bueno, jo crec que la proposta que nosaltres hem fet hem tingut en compte això. Aptituds, habilitats, competències, i si algú més té algun interès i volia fer-ho, els hi hem donat l'oportunitat de fer-ho. Escolti, mire, jo tindria interès en assistir a la reunió de la no sé què. Bueno, escolti, si no hi ha cap problema, si no ningú va a representar el seu partit polític, va a representar l'Ajuntament. Per tant, escolta, cap problema. Llavors, bueno, doncs aquí jo el que sí que proposaré és que doncs això es voti en un bloc i a partir d'aquí, doncs el que si hi ha alguna persona que no vol o que no tal, no estigui d'acord, doncs llavors que digui no, doncs miri, jo no vull, i llavors doncs ja apuntarem una altra proposta. I bueno, no sé, hi ha alguna qüestió més? Sí, senyor secretari. Señor alcalde, usted lo tenía que declarar urgente en sobrevenidos porque es un bloque y no como constan en el orden del día. Usted lo puede declarar sobrevenido y votarlo en bloque, ¿de acuerdo? Molt bé, pues així ens ho farem. Ho declararem en sobrevinguts, com urgent, i a més és que és veritat, és que alguns d'aquests nomenaments és urgent fer-ho perquè s'estan constituint algunes entitats i al final no enviem a ningú. Ho incluirem després com sobrevingut i amb caràcter d'urgent. Vale? Per tant, doncs ara passaríem a... no, després com urgent, com a sobrevingut en l'apartat de sobrevinguts. El 09 seria aprovació del dictamen favorable per la comissió informativa en relació a la inclusió de la plantilla del personal eventual d'aquest Ajuntament per al mandat pel lloc de cap de comunicació de premsa. Crec que hi ha alguna paraula, si no... Sí? Senyor Gaspar? Sí, bé, en principi estem d'acord perquè estem posant l'aprovació del dictamen per aquest mandat el lloc de treball d'assessorament, perdó, m'he equivocat, el lloc de treball de cap de comunicació i premsa. Aquest lloc de treball existia abans, molt ben ocupat, i aprofito per dir-ho, i crec que també serà molt ben substituït. La poca relació que he tingut amb la que voleu anomenar m'ha satisfet. Per tant, res a dir, estic a favor de posar aquest lloc de treball altre cop. Gràcies. Senyora Muñoz. Hola. Bé, nosaltres també pensem que un ajuntament de les dimensions del nostre ha de tenir un cap de comunicació. També pensem que fins ara s'ha desenvolupat bé i pensem que segurament es farà bé també amb la persona que hi ha actualment, que ja està treballant i porta tot el mes aquí treballant. I nosaltres ens abstindrem pel tema de que si ha de ser personal eventual o no, però en principi no estem en contra de que s'anomeni aquest lloc de treball, d'acord? Molt bé. Gràcies. Alguna paraula més? Senyora Sarai.
Sí, nosaltres ens hem, bueno, ens hem preocupat per qui també va ocupar aquest lloc. Sí que és veritat que nosaltres només estem votant l'ocupació, la plaça, però nosaltres vam sol·licitar el currículum d'aquesta persona i bueno, sí que hem vist que compleix tots els requisits per a aquest lloc i no tindríem cap problema. Sí. Bé, aquesta proposta venia conjunta en el ple del 4 de juliol, finalment es va retirar de l'ordre del dia i per tant aquesta proposta es porta avui de forma separada, una proposta pel cap de comunicació i l'altra proposta per l'assessor a l'alcaldia, a la presidència. Nosaltres, en la qüestió del cap de comunicació, ja ho hem manifestat moltes vegades, és totalment lògic i raonable aquesta figura dins un ajuntament. De fet, és també lògic que sigui una persona de confiança per la tasca que ha de desenvolupar i també és important que sigui una persona de diàleg, que sàpiga què representa no només l'equip de govern, sinó que representa a tota la institució, per tant, també a la resta de grups municipals que formem part d'aquesta institució, perquè també som ajuntament, i nosaltres sabem que durant tot aquest mes, perquè ens costa més, perquè hem rebut notificacions, doncs aquesta persona està treballant. A Junta de Portaveus hem fet una pregunta. Si aquesta persona està treballant fins ara, el que avui aprovem és de caràcter retroactiu o no és de caràcter retroactiu? I per tant necessitaria que algú doncs ens donés resposta a aquesta pregunta, perquè considerem que després d'haver treballat durant aquest mes, si no és de caràcter retroactiu, vol dir que està treballant i no cobrarà. Si és de caràcter retroactiu, vol dir que ha estat treballant i per tant ha ocupat una plaça inexistent, perquè si no estaria cobrant per aquesta feina en funcions. I per nosaltres això és important saber-ho. Per tant, demanem que se'ns respongui a aquesta qüestió. Molt bé. Nosaltres, amb la línia que vam votar al ple anterior, que vam dir que portava una política de càrrecs de confiança zero, continuem el mateix, o sigui, no posem en dubte el puesto ni la persona, però la política que vam acordar a l'Assemblea va ser de càrrecs de confiança zero i per això votarem aquesta i la següent, la 9 i la 10, en contra. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, jo aquí tinc de dir, respecte a la pregunta d'Esquerra Republicana, que li faré arribar l'informe que faci l'assessora jurídica, perquè a veure, el comentari que jo he tingut amb ella ha estat un comentari verbal. Ella m'ha dit que sí, que és en efectes del moment en què es va produir el nomenament. Però de totes maneres, jo li diré que li faci arribar a vostè doncs, l'informe jurídic que li tregui de dubtes. No, és una cosa que jo vaig comentar verbalment, i se'n va informar en aquest sentit. Respecte als càrrecs de confiança, home, a veure, jo crec que un ajuntament de les característiques d'aquest necessita doncs, persones que ens ajudin a tirar endavant alguns aspectes. Jo els vull recordar que la llei ens ofereix la possibilitat d'arribar fins a 7 i nosaltres tenim 2, hem tingut 2 i els continuem mantenint. Jo crec que és una proporció correcta, respectant evidentment el que vostès creuen, cadascú de vostès. Però doncs, jo només vull fer aquesta constatació. La llei ens permet 7, nosaltres en tenim 2 i és el que hem tingut sempre. I el volum de la població jo crec que ho justifica. Llavors els demanaria doncs, ja expressió de vot. Senyora Sònia. El Partit Popular, a favor. Senyor Gaspar. El grup municipal de Convergència i Unió, els convergents de Sant Andreu de la Barca, a favor. Senyora Xesca. Home, perdoni-m'ho bé, m'imagino que els convergents seran els de Convergència, no? Però, bueno, perquè m'estranyaria que els de Convergència fossin d'una altra, però bueno, no, fem una mica de... Vinga, senyora Xesca. Iniciativa per Catalunya, els Verds, Esquerra Unida i Alternativa, votarem, ens abstenim.
S'abstenen. Abstenció. Molt bé. El grup municipal de Ciutadans, Sant Andreu de la Barca, a favor. Senyor Albert. El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, votem a favor, però esperem que aquest informe ens arribi ben aviat i que sobretot entenem que a aquesta persona se li retribuirà aquest mes que ha treballat. Jo espero que sí. No? Si no, haurem de tornar a portar el punt a ple. L'assemblea de Si es pot va decidir votar en contra. Senyor Luis Felipe Nieto. PSC de Sant Andreu de la Barca, a favor. Molt bé, doncs quedaria aprovat. El punt 010 seria l'aprovació del dictamen favorable a la comissió informativa en relació a la inclusió del personal eventual d'aquest ajuntament en lloc d'assessorament a presidència. Senyora Sònia. Bé, nosaltres no hem demanat la paraula abans perquè votàvem a favor i entenem que es faci aquesta diferenciació, a diferència del ple passat, que es faci aquesta diferenciació. Entenem que una cosa és el cap de premsa i una altra cosa és l'assessorament de l'alcalde i com bé dieu, doncs teniu dret a tenir-ne no dos, sinó set. No? Nosaltres, el nostre posicionament és que vostè és qui escull qui li assessora o no i no entrarem ni amb la persona ni amb la feina. Nosaltres ens abstindrem. Gràcies. Molt bé. Senyor Gaspar. Permeti'm una pregunta abans de començar la meva explicació. Sé que el cap de premsa ja està treballant perquè hem tingut ja alguna relació, però aquest senyor assessor està treballant igual que el cap de premsa sí. També? Gràcies. Ara vaig a la meva explicació. Aviam, amb l'ordre del dia, a l'ordre del ple, posa a aprovar el lloc de treball d'assessorament a presidència. I permetin-me, per si algú no ho ha llegit, que els llegeixi els acords d'aquest dictamen. Primer, incloure la plantilla del personal eventual d'aquest ajuntament per aquest mandat al lloc de treball d'assessorament a presidència. Segon, determinar que les característiques del lloc de treball d'assessorament de presidència són les següents. Personal eventual de confiança de l'alcalde i les seves funcions són les d'assessorament de presidència. Tercer, fixar un sou brut de 3.199 euros bruts al mes. Bé, primer dubte, si aquest senyor treballa ja porta uns dies o algun mes i ha assessorat el senyor alcalde, permetin-me dir que va malament, perquè en el primer punt que he parlat ja he criticat la gestió i la forma que s'han fet els anomenaments. Si aquest és l'assessorament que ha de fer aquest senyor, el senyor alcalde anava millor sense assessorament amb la legislatura passada. És només una opinió. No entro en el detall del senyor que vostès van anomenar, ni amb el sou. El sou el deixo que vostès jutgin. Però el senyor, si l'ha assessorat, fins ara com ara, evidentment, no estic d'acord. Fins ara, a la legislatura passada, teníem un gabinet, o hi havia un assessorament, un gabinet de presidència. I bueno, l'ajudava, i era com un secretari, i que la veritat funcionava bé. Si ara aquest gabinet de presidència canvia per un assessorament i comença assessorant-lo com s'ha fet amb aquest ple, la veritat és que tinc molts els dubtes que necessiti vostè aquest assessorament. No tinc dubtes, no. Dic, no el necessita. No el necessita. Agafi un altre assessor per una altra cosa. Té dret a agafar-ne set, diu, no? M'és igual que n'agafi un altre. Però un assessorament de la forma que està demostrant, no. A més, permetin-me dir que ja ho averiguarem, van anomenar el nom, per tant em prenc la llibertat d'exposar-ho. Aquest, el senyor Marín, amb tots els respectes, que no el conec, per tant no puc dir res ni a contra ni a favor, però sí que indagant, l'any 96 era el primer tinent alcalde. I ho va ser-ho fins al 2006, el primer tinent alcalde, és a dir, és com si fos vulgarment parlant la mà dreta del senyor alcalde, que era el senyor Enric Llorca. A l'any 2006, no recordo exactament el mes, va ser cessat, fulminant, no com a tinent alcalde, sinó de totes les seves funcions. No he pogut averiguar el per què. No he pogut averiguar el per què.
i ara és l'assessor del senyor alcalde. 6 anys després, amb 3.200 euros al mes. Fa, permeti-me l'expressió, fa mala olor, molt mala olor. És la meva opinió, senzilla i també així simple. Per tant, diem no amb aquest anomenament, no amb aquest anomenament, no amb aquest lloc de treball, que és el que votem, perquè un assessorament així, la veritat, no el veig a l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca. Gràcies. Senyora Xesca. Molt bé. Nosaltres ens assenyirem pròpiament a la pregunta o al punt que hem de tractar, que és el lloc de treball assessorament a la presidència. Nosaltres, des d'Iniciativa per Catalunya, els Verds i Esquerra Unida Alternativa, estem per un alcalde de dedicació completa. I llavors pensem que amb un alcalde de dedicació completa doncs s'hauria de valorar si necessita un assessorament a la presidència després de 20 anys d'exercici. Nosaltres votarem en contra en aquest punt per aquest motiu i amb altres doncs, seria motiu d'un altre punt per parlar-ne. Gràcies. Moltes gràcies. Senyora Sarai. Bueno, nosotros como muchos partidos políticos también consideramos que el alcalde debería de estar a dedicación exclusiva. Mientras tanto, nos guste o no, es el PSC quien ha ganado las elecciones y bueno, él puede decidir cuál es la persona que quiere que le asesore. Nosotros creemos que esta persona, la función de esta persona es liberar un poco de funciones al alcalde para poder estar el alcalde, digamos, dedicarse a ir a la Diputación, a la Generalitat y traer inversión, en todo caso, a Sant Andreu de la Barca. Sisplau. Nosotros creemos que nosotros no podemos bloquear el ayuntamiento, no podemos bloquear el gobierno y en este caso nos abstendremos. Senyor Albert. Bé, en el mandat anterior hi havia dos funcionaris eventuals, era un cap de comunicació i hi havia un cap de gabinet. Anteriorment, en el punt anterior, hem votat el cap de comunicació, hem creat de nou la plaça de cap de comunicació. Ara es proposa la creació d'una plaça que no és de cap de gabinet, sinó que és d'assessor a la presidència o assessor a l'alcaldia. Una alcaldia d'un alcalde que fa 20 anys que ho és i que hauria de ser ell qui assessorés en lloc de ser assessorat, perquè té l'experiència suficient com per poder fer-ho. Però aquesta plaça l'estem creant ara. Si aquesta persona, com s'ha confirmat, com ha dit el mateix alcalde fa uns minuts, ha estat treballant durant aquest mes, en concepte de què ha estat treballant. Perquè ara s'hauria de crear la plaça, si és que surt aprovada, en concepte de què? Perquè aquesta plaça no hi era, no és ni cap de gabinet ni és cap de comunicació. Que vostès ja saben l'explicació que jo vaig posar sobre la taula a la comissió informativa, una explicació més de caràcter tècnic que diu que la creació de personal de places de personal eventual les fa al plenari i per tant al moment en què es constitueix un nou plenari aquelles places s'han de tornar a crear i per tant en la transició entre la constitució del nou plenari i el cartipàs municipal per la creació de places nosaltres entenem que aquelles places són inexistents i per tant encara que l'alcalde designi no pot treballar. Nosaltres no entenem ni la motivació que porta a aquest assessorament. Nosaltres tampoc entenem la necessitat que porta aquest assessorament i nosaltres no entenem el procediment que s'ha seguit per portar aquesta plaça i per tant per fer aquest assessorament. I com no entenem absolutament res del que està passant, doncs el que necessitem és entendre-ho. I per entendre-ho hauria d'explicar molt i molt clar quins són els motius reals pels quals vostè necessita aquest assessorament, perquè durant 20 anys vostè s'ha vanagloriat en aquest plenari
d'aconseguir moltes subvencions a molts òrgans supramunicipals pel benefici de Sant Andreu de la Barca. I no ha necessitat un assessor de l'alcaldia perquè el substitueixi quan no hi és, perquè a més té un equip de govern competent, un primer tinent d'alcalde competent, que el substitueix en tot moment quan vostè no hi és. Ha de confiar més en el seu equip de govern. I ho ha de fer amb força i convicció. Per tant, aquest assessorament és innecessari. Votarem en contra. Bé, jo no entraré massa en moltes coses. Aquí s'han dit moltes coses. La primera és que no va cessar fulminantment, sinó que va acabar una legislatura i en la següent va assumir altres responsabilitats. Vale? Número 1. Per tant, està vostè equivocat. I si no, pregunti-li a vostè als seus companys i li diran. Vale? En quant a l'altre, home, vostès tenen un problema, la veritat. Porta vostè 20 anys. Sí, efectivament, perquè el poble m'ha escollit convocatòria rere convocatòria durant 20 anys. A mi ningú m'ha posat a dit. Jo estic aquí per la voluntat popular. I el que s'hauria de plantejar, que és el que ha de fer, és el que es presenta 3 vegades i perd. No el que es presenta 4 i guanya, sinó el que presenta 3 i perd. En quant a lo dels assessors, mire, jo vaig comentar l'altre dia que aquesta és una nova època en la qual s'han de fer moltes coses i evidentment s'han de fer coses de tipus organitzatiu i coses diferents que abans no es feien. I llavors doncs, jo vull comptar amb el suport i l'assessorament d'una persona en aquests àmbits, igual que comptava amb el suport i assessorament d'una altra en uns altres àmbits en la legislatura anterior. I això no és un demèrit ni és absolutament que no confiï en el primer tinent d'alcalde ni en el meu equip. Ells tenen la meva més absoluta confiança. Però una cosa és això i una altra cosa és que tingui una persona que m'assessori i que m'ajudi. I això de que no està d'acord vostè amb els assessors, home, doncs no sé què vostè fa com a assessor de la Diputació. Si no està d'acord amb els assessors, no hauria d'estar vostè com a assessor a la Diputació. No? Dic jo, Pregunto. Perquè resulta que si l'assessor sóc jo, sí, però si l'assessor és aquest, no. Vale? No, és que ho dic perquè, clar, un ha de ser coherent. Ha de ser coherent amb això. Per tant, jo crec que van a gloriar-me d'aconseguir subvencions. No és que em van a glòria, és que és evident i és objectiu i està aquí i el que s'ha aconseguit està aquí, no ho dic jo. Es pot palmar. Es pot palpar si es viu aquí. Si no es viu aquí, és difícil de palpar. És així. Es pot palpar si es viu aquí. O si no, és una mica més difícil. Vale? Sisplau, guardem tots compostura. Jo els hi prego que guardem compostura, tothom. Los unos, los otros, los de en medio, los de arriba, los de abajo, que guardem tots compostura. Vale? I jo no entraré més en aquestes discussions perquè fer demagogia és fàcil. Tots els que estan votant que no tenen assessors. I no diré quants i a quants llocs. Tots. A veure. Bueno, a veure. No, jo no entraré en si es pot estar relacionat amb Podemos o no, o si Podemos és si es pot o si no es pot, però si es pot. Jo no entraré en això, I per tant, vale? No entraré. Ja ho parlarem més endavant, Ja ho parlarem més endavant. Però els deixo a vostè a parts, la resta sí.
o Convergència no estava protestant perquè els baixaven els assessors a l'Ajuntament de Barcelona? O Esquerra Republicana no protestava perquè els hi baixaven els assessors a l'Ajuntament de Barcelona? O... No, no, perdoni, jo estic preguntant, jo estic preguntant. Vull dir, això és així, això és així. Llavors es pot fer molta demagogia, molta demagogia. Però bueno, jo crec que ja hem parlat i... Vinga, per al·lusions. Una cosa, si poguéssim rebobinar, podria sortir exactament el que he dit. He dit que aquest senyor va ser cessat fulminantment de les seves funcions, no com a primer alcalde, primer tinent alcalde, de les seves funcions, i no m'ho ha dit cap company. Vostè entra a la web i posa un mes determinat del 2006 que hi ha un canvi de funcions. Mira això, o sigui que estan allà. Sisplau, guardin tots compostura i silenci. Guardin tots compostura i silenci. Guardin tots. Això, està parlant el senyor Gaspar. Això és la web, per un cantó. I per l'altre cantó, li asseguro una cosa, que si jo sóc alcalde d'un poble durant 20 anys, tal com ha dit el company, seria jo el que assessoraria. Però si fos alcalde o fos un qualsevol funcionari amb càrrec i amb responsabilitat i no tingués experiència o no molta, sí que demanaria assessorament. No és el seu cas, senyor alcalde. Estem dient no a això. Que vostè, tots els 4 anys que porto aquí, m'ha demostrat no només que té experiència en explicar i també en tergiversar el que diem. I això no necessita assessor, de debò, no necessita assessor. Jo els hi torno a demanar, per no sé si per quarta o per quinta vegada, que guardin vostès compostura. Jo els hi torno a demanar. ¿Vale? Facin expressió de vot, senyor Albert. Primera, vostè ha estat diputat a la Diputació de Barcelona en el passat mandat. Vostè vota càrrecs de personal eventual a la Diputació de Barcelona en el passat mandat. Vostè el meu nom l'ha llegit en alguna ocasió? Després li contestaré. No, no, contesti ara. Escolti, a veure, quan vostè va fer la seva declaració d'interessos, va dir que estava com a assessor a la Diputació. No, no ho vaig dir jo, ho va dir vostè. Senyor secretari, pot portar la meva declaració d'interessos i comprovar que jo hagués dit això? Perquè jo mai he estat a la Diputació de Barcelona cobrant d'allà. Mai. Com a assessor. Jo no sé si cobro o no, però com a assessor... Bueno, això és el que em deia vostè quan ens trobàvem al passadís. Li torno a explicar a què m'he dedicat aquests 2 anys, que he estat coordinador tècnic de les grans ciutats d'aquest país pel meu partit, que és Esquerra Republicana de Catalunya, cor municipal, pagat pel meu partit, i no com a assessor a la Diputació de Barcelona, com vostè acaba d'afirmar. Vostè m'ho va dir. I li he explicat reiteradament, però sembla ser que li costa d'entendre. En qualsevol cas, jo no tinc cap problema. Perquè vostè té raó. En una cosa té raó. Fa 20 anys que vostè és alcalde. I vostè, durant 20 anys, no li ha calgut cap assessor. I nosaltres reiterem la mateixa pregunta. Per què, si vostè és tan bo, necessita ara un assessor? Fixi's que la pregunta és molt concreta. En cap cas, aquest grup s'ha manifestat mai en contra dels assessoraments a grups o en contra dels assessoraments en diferents àrees. Perquè Esquerra Republicana els ha tingut i abans hem votat personal eventual. Personal eventual. I hem votat a favor. Per tant, aquest tripijoc de voler vendre que nosaltres estem en contra dels assessors, amb nosaltres no hi servirà. Miri, jo he nascut a Sant Andreu de la Barca. He crescut a Sant Andreu de la Barca.
M'he enamorat a Sant Andreu de la Barca. He jugat a Sant Andreu de la Barca. He après a Sant Andreu de la Barca. I jo estimo Sant Andreu de la Barca. Vostè, malauradament, bona part del que jo sento no ho sent. Però jo no entraré en aquest joc, perquè em sembla d'una moralitat baixíssima. Perquè vostè, quan no té arguments polítics, vostè el que fa és atacar les persones. I jo a les persones no les ataco mai, perquè jo estic en aquest ple, perquè represento no només a bona part de la gent que ens ha votat, també represento a bona part de la gent que quan sortim al carrer em donen ànims cada cop que vostè m'ataca. I vostè pensi, sisplau, si la seva actitud, després de 20 anys ocupant aquest càrrec, és digna de representar a la nostra ciutat, de representar el nostre poble. Bé. Jo l'únic que puc dir és que si constatar una realitat és insultar algú, doncs no ho acabo d'entendre. No ho acabo d'entendre. Jo l'únic que he fet és constatar una realitat, perquè vostè t'ha fet una asseveració. I jo he dit, potser aquesta asseveració és per una realitat concreta. I això no vol dir ni que li ataqui a vostè personalment, ni que li digui a vostè que és no sé què, ni que és no sé quant. Jo constato una realitat, que és la que és, la del dia a dia. No? Respecte al tema dels assessors, mire, jo no entraré més. Jo crec que ja hem parlat bastant i bueno, doncs està clar, vostès tenen una postura, nosaltres tenim una altra i l'important és tirar endavant i fer el que hem de fer, cadascú, que és treballar per millorar les condicions del nostre poble. Això és el que he fet durant 20 anys i que digui vostè que no sento el que sent vostè, evidentment, que no sento el que sent vostè, perquè hi ha coses que sent vostè que jo no les sentiré mai. I no cal que li expliqui. Vale? Per tant, doncs passarem a la votació. Senyora Sònia? El Partit Popular s'abstindrà. Perdó, és que tanta xivarria, no sé per on estàvem. Sí. Senyor Gaspar? El grup municipal de Convergència i Unió, els convergents de Sant Andreu de la Barca, diem no a aquest punt. Senyora Xesca? Iniciativa per Catalunya, els Verds, Esquerra Unida i Alternativa, votem en contra. Senyora Sarai? El grup municipal de Ciutadans, Sant Andreu de la Barca, s'abstindrà. Senyor Albert? El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Acord Municipal, vota en contra. Molt bé. Deixi el d'això que se'l carrega, eh? No, que li dic que... Com està, gent, se'l carrega. Sí. Ah, vale, vale. Bueno, li agraeixo. Doncs, senyor Naum? A l'assemblea de Si es pot ha decidit votar en contra. Senyor Luis Felipe Nieto? PSC de Sant Andreu de la Barca, a favor. Molt bé. Perdó. Se produce un empate de 9 en contra, 9 a favor y 3 abstenciones. Señor alcalde, tendría que decidir con su voto. ¿El voto de calidad lo va a ejercer o...? Sí. Vale. ¿Te parece? A ver, aquest és el del teu. Ara entraríem dintre de la regidoria d'Hisenda. Hi ha tots els 4 primers punts. Són retre contra el ple de la corporació, de les factures corresponents al primer trimestre del 2015, les quals doncs hem fet la seva anotació i registre i l'expedient de reconeixement d'obligació. L'altre és retre contra el ple de l'enviament per via telemàtica i amb la signatura electrònica a l'òrgan competent del Ministeri de les obligacions trimestrals de subministrament d'informació sol·licitades, així com l'informe d'avaluació del compliment dels objectius que contempla la Llei Orgànica 2/2012 del 27 d'abril sobre l'estabilitat pressupostària i la sostenibilitat financera.
El 3, retre contra el ple de la corporació de l'enviament per via telemàtica i amb una signatura electrònica a l'òrgan competent del Ministeri de les dades corresponents al període mig de pagament segons el càlcul que contempla també el Real Decret 635 del 2014 de 25 de juliol referides al primer trimestre del 2015. En el punt 04, retre compte al ple de la corporació de l'enviament per via telemàtica i amb la signatura electrònica a l'òrgan competent del Ministeri d'Hisenda i a les administracions públiques a l'informe trimestral de tesoreria que contempla també, segons contempla la llei orgànica 15-2010 i corresponent al primer trimestre del 2015. Llavors, en el punt 05 seria l'aprovació del dictamen favorable de la Comissió Informativa en relació a l'aprovació provisional de la modificació de l'ordenança fiscal 33, reguladora del preu públic per la prestació del servei de les escoles bressol. Si la regidora Dolors Bedós vol fer alguna petita introducció sobre aquest tema. Hola, bona tarda. Bé, penso que tots som conscients de quina és la situació actual en quant a les escoles bressol. Hi ha hagut una disminució important de la taxa de natalitat en el nostre poble i han aparegut també una sèrie de necessitats que les famílies doncs, ens han fet arribar a l'Ajuntament. Hem estat estudiant aquestes necessitats juntament amb la necessitat d'omplir les nostres escoles bressol. Llavors hem arribat a pensar que ens havíem de posar les piles i centrar-nos en aquestes noves necessitats i demandes de les famílies. Llavors hem introduït tres nous serveis a les escoles bressol que entenem que poden ajudar a conciliar la vida laboral i familiar de les persones amb aquests serveis. Llavors, una de les mesures és ampliar el servei d'acollida de primera hora. Els nens abans podien entrar sobre les 8 del matí, ara podran entrar sobre les 7 del matí, llavors aquelles mames o papes que comencin a treballar més d'hora doncs, tenen la possibilitat de deixar el seu nen o la seva nena abans. Un altre dels serveis que proposem és fer un nou horari d'acollida de 12 a 1. Actualment existeix la possibilitat de que el nen es quedi fins a les 3 del migdia, però la família havia de pagar el servei de menjador. Amb aquesta nova acollida el que pretenem és que la família s'estalviï aquest menjador, que tingui la tranquil·litat de si plega a les 12, doncs, té una horeta encara per poder vindre a buscar el nen sense necessitat de fer aquesta despesa extra del menjador. Llavors poden venir a la una, recullen el nen, se l'emporten a casa i dinen a casa. També hi ha l'opció de que si algun dia no poden arribar a temps, doncs truquen a l'escola bressol, es pot quedar a dinar. I l'altra mesura... Ai, sí. Perdoneu, eh? L'altra mesura és, actualment, l'escola Bressol té una tarifa única per tot el dia. Encara que el nen marxés a les 12 o marxés a les 3, els pares havien de pagar tot el dia, encara que no es quedés. Llavors, hem pensat d'establir dues tarifes, una tarifa de torn de matí i una altra tarifa de torn de tarda, amb la possibilitat aquesta. No? Si jo necessito que el meu fill es quedi a l'escola Bressol només pel matí, pagaré només el matí. Si jo necessito l'escola Bressol per la tarda, pagaré només la tarda. En principi pensem que en aquestes tres mesures d'horari, després també hem pensat de fer altres mesures més qualitatives, però aquestes tres mesures d'horari pensem que són prou atraients perquè les famílies pensin en les nostres escoles Bressol i en oferir aquesta oferta per poder ajudar les famílies a conciliar una mica millor, que estiguin més tranquil·les també. Molt bé, moltes gràcies. Si hi ha paraules, senyor Gaspar. Sí, aviam, fem una aprovació d'ordenances.
Les ordenances porten un preu. Evidentment, amb aquestes ordenances o amb aquesta explicació hi ha un servei loable, estem d'acord, només és un servei, crec que important i necessari, però clar, aquest servei comporta uns preus. Totes ordenances comporten preus. I dic això perquè normalment, des de que vaig començar a estar aquí a l'Ajuntament el 2011, quan ja vam parlar de les ordenances el novembre del 2011 de cara al 2012, sé que tothom ho fa, però no ho entenc. Perquè clar, han posat uns preus, en base a què? Vull pensar que s'han estudiat i s'han posat aquests preus. Però jo penso, són encertats en base a què estan fets. Si ara resulta que tenim 85.000 euros més, potser els podríem abaixar i tot. O al revés, resulta que potser la Generalitat no ens abona res i els hem de pujar. No ho sé. Sí, veus? Però no, aviam, no em cau l'anell per dir-ho, perquè sé que no és culpa de la Generalitat. No. No és culpa de la Generalitat, és culpa de que no arriben calés, ho aprofito per dir-ho. Bé, el fet de les ordenances, sempre, m'hi he abstingut perquè crec que s'han de fer primer els pressupostos. En aquest cas, que estic d'acord amb aquests serveis que s'han de fer, ja ho he dit abans, també m'abstindré perquè són uns preus que es posen en base a una experiència, no en base a una realitat dels diners que tenim, crec jo. Si estic equivocat, estaré equivocat, però no canviaré el meu vot d'abstindre'm perquè hi estic d'acord, però no avançar els preus, com sempre ho he fet amb les ordenances. Gràcies. Senyor Albert. No, perdona, volia... Xesca, sí? Sisplau. Molt bé, gràcies. Bé, nosaltres estem d'acord amb aquest punt. Ens sembla molt bé les modificacions i les innovacions que s'han fet per part de la regidora. I bé, el que pensem és que sabem que hi ha un programa amb bonificacions per a aquelles famílies que tenen més dificultats, i llavors nosaltres, la nostra proposta des del nostre programa d'Iniciativa per Catalunya, Els Verds i Esquerra Unida, era que establir la tarificació social, perquè el fet de que una família hagi de demanar un ajut en un moment donat pot suposar un estigma que potser ens el podíem estalviar tots i facilitar una mica les famílies amb dificultats que un accés menys dificultós. Però tot i així, amb aquesta recomanació a valorar més endavant, votarem a favor. Gràcies. Senyor Albert. Bé, sobre aquest punt, a la comissió informativa, nosaltres ja vam expressar doncs, que estàvem molt d'acord en aquesta mesura. De fet, amb l'anterior regidora d'Ensenyament, d'Educació, la Montserrat Tovella, havíem parlat força sovint de la qüestió de les escoles bressol i de com intentar treure màxim rendiment i ser competitius en un mercat tan complex i tan complicat com és aquest, i tenint competència també del sector privat i també sabent de l'evolució de la demografia del nostre poble. Per tant, és evident que per donar un bon servei doncs cal que nosaltres també ens actualitzem les necessitats dels usuaris. I aquesta proposta el que fa és actualitzar-se les necessitats dels usuaris. Vam demanar que en la proposta econòmica que es donava a mitja jornada doncs hi hagués un canvi a partir de les hores que hi havia, i la veritat és que la senyora Badós doncs va estar totalment disposada a fer-ho, i de fet es reflecteix aquí, amb la qual cosa nosaltres votarem a favor i considerem que aquesta és la línia que cal seguir i que en tot el que calgui nosaltres, sempre que sigui potenciar les escoles bressol municipals, doncs hi estarem d'acord. Nosaltres, com vam dir a la comissió informativa, votarem a favor, estàvem d'acord amb la proposta, i veiem encara millor les aportacions que hi van haver. Pensem que és una mesura adequada, que s'ha de mirar per la gent més necessitada, que tingui uns preus una mica més ajustats, i per això votarem a favor. Molt bé, jo vull felicitar a la regidora Dolors, penso que has fet una bona feina, i que és una feina que neix com a conseqüència de que vam fer, parlant doncs, amb diferents grups, vam fer un anàlisi de per què eren les causes de que nosaltres teníem una baixada
el número d'inscripcions a les escoles Bressol. Una part s'explicaria per la baixada en la natalitat, que és evident i que és objectivable, i una altra banda és perquè, una altra part és perquè havíem deixat de ser competitius. I què vol dir deixar de ser competitius? Doncs que oferíem o fèiem una oferta d'escoles Bressol massa rígida i que les altres potser tenien l'oportunitat de ser més flexibles en quant als horaris d'acollida, de fer matí o tarda. Jo crec que la Dolors ho ha explicat molt bé. Com a conseqüència d'això és que els hi portem això, aquesta proposta de modificació de l'ordenança, doncs avui. I això sense deixar de banda totes les bonificacions que en el seu dia, doncs amb instància també d'Iniciativa EUAvers, vam acordar per tal de que les famílies amb més dificultats poguessin accedir a aquests ajuts. En quant a la tarificació social estem totalment d'acord i esperem que amb les pròximes ordenances no siguin unes bonificacions de les característiques que tenen ara, sinó que sigui un sistema de tarificació social que ens permeti ajustar els preus a les característiques econòmiques de cada família. Per tant, totalment d'acord. I una cosa és augmentar la competitivitat fent més flexible l'oferta que nosaltres estem donant i, paral·lelament, contemplar un sistema de bonificacions en l'actualitat i de tarificació social en les pròximes ordenances, doncs que acollir també l'aspecte més social. D'acord? Jo els demano expressió de vot. Senyora Sònia? El Partit Popular a favor. Senyor Gaspar? Abstenció. Ja ha sigut curt. Senyora Xesca? Iniciativa per Catalunya, els Verds, Esquerra Unida i Alternativa, a favor. Senyora Sarai? El grup municipal de Ciutadans, Sant Andreu de la Barca, a favor. Senyor Albert? Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, Cor Municipal, a favor. Senyor Nou? L'Assemblea, si es pot, ha decidit votar a favor. Molt bé. Joan, sí. PSC, a favor. Que ha faltat que diguessis els convergents. Bueno, doncs moltes gràcies, continuem. Llavors, el següent punt seria la regidoria d'urbanisme, que ens proposa l'aprovació del dictamen favorable a la comissió informativa en relació a l'aprovació del text refós de la 37a modificació del Pla General d'Ordenació de Sant Andreu de la Barca amb la regulació del sòl industrial promoguda per aquesta corporació i elaborada per als serveis tècnics de l'Ajuntament. Senyor Luis Felipe Nieto. Sí, bona tarda. En l'anterior legislatura se aprobó la 37a modificació del Plan General que regulaba los usos del suelo industrial. Fue una modificación que se llevó en la anterior legislatura, se aprobó inicialmente, se aprobó provisionalmente y se mandó a la Dirección General de Urbanismo, que es la quien aprueba definitivamente la modificación. Tuvimos la comunicación en junio de este año de la resolución de la Dirección General de Urbanismo en la que aprobaba definitivamente la 37a modificación. Lo único que supeditaba la publicación en el Boletín Oficial del Estado, lo supeditaba a que se aprobara un texto refundido con tres circunstancias que tendríamos que aportar. Se ha hecho el texto refundido, consta en el expediente y lo que pedimos es la aprobación simplemente de la 37a del texto refundido para que pueda publicarse la aprobación definitiva de los usos del suelo industrial. Entenc que quedaria aprovat per unanimitat. Passaríem a l'àrea de cohesió social i benestar. La regidoria d'ensenyament ens porta l'aprovació del dictamen favorable a la comissió informativa en relació a l'aprovació de la pròrroga al contracte de gestió de l'escola Bressol de la Casa Pedemonte, signat amb CLECE, per un període d'un any fins al 31 d'agost del 2016, i autoritzar i disposar la despesa de 266.017 euros, amb 25 cèntims. Dolors, vols fer alguna
Es tracta de que és una escola bressol que té l'adjudicació i li prolonguem un any més el contracte. En aquest sentit, jo crec que la Dolors ens ho ha dit en la comissió informativa, però que vull informar-ho també pel públic. Això ha anat acompanyat d'una sèrie de canvis, doncs, en la direcció i amb el... No? Ens ho expliques? Sí. Bueno, en principi, l'escola Bressol Municipal Pedemonte, ara se li acaba el contracte i tenim la possibilitat de prorrogar un any més aquest contracte. En principi, aquesta escola funciona bé, però pensem que podem, bueno, millorar a nivell qualitatiu els serveis que ofereix a nivell pedagògic. Bueno, hem parlat amb l'empresa. L'empresa és molt flexible en principi i ja ha estat d'acord en tot el que nosaltres li hem proposat. En principi hi hauria un canvi de direcció. Quan hi ha un canvi de direcció en qualsevol organització, això es nota. No es nota el primer mes, però bueno, al final les noves directrius tenen els seus resultats. En principi la nova direcció tindrà una filosofia més picleriana, més de, bueno, és una filosofia més oberta. El que volem és que l'escola Bressol s'obri a les famílies, més del que està, que s'obri a les famílies, que hi hagi una relació de confiança, una relació més familiar. Hem parlat d'això, en principi l'empresa doncs, ha fet el canvi de direcció. També hi haurà, bueno, doncs, altres modificacions a nivell de personal, que això encara no està del tot parlat, però bueno, en principi la nostra idea és donar-li un aire nou. Hem parlat també de fer un projecte d'anglès. Ho hem parlat amb aquesta escola, ho hem parlat amb les altres escoles Bressol. Hi haurà un projecte d'anglès pels nens i les nenes. I també hi haurà una relació més interactiva amb un blog dinàmic. Cada escola Bressol tindrà el seu blog, serà un blog dinàmic amb explicació de les activitats, doncs perquè els pares puguin veure fotos, puguin veure una mica els nens què és el que fan dia a dia, que això és important. Jo soc mare i a mi m'agrada saber el que els nens fan, llavors bueno, doncs entenc que a totes les mames i papes doncs els hi passa això. No? En principi, bueno, nosaltres creiem que és adient que l'empresa Clece continuï treballant en Pedemonte perquè pugui assolir aquest projecte, bueno, i en principi penso que pot anar bé. Molt bé, moltes gràcies. Paraules, senyora Sònia. Bé, ja ho dic d'entrada, nosaltres la votarem a favor. Ens ha agradat moltíssim la feina que està fent la Dolors respecte a el que és el nivell educatiu, però en realitat és un contracte que és de 4 més 1 més 1, és el segon dels 2 anys posteriors, per tant el següent ja no hi ha cap mena de renovació i l'import és el mateix que fins ara. I llavors el nostre grup es posicionarà amb el vot a favor. Gràcies. Molt bé. Senyor Gaspar. Sí, m'alegra sentir això de que hi ha un canvi de direcció. Vol dir que suposo que sempre és per millorar, però un canvi de direcció amb la mateixa empresa. Jo de les renovacions sempre en soc crític, no contrari. Crític. Ja el 25 de juny, amb el ple del 25 de juny del 2014, basant-me en el pressupost, ja vaig dir no a la renovació de contracte. Vaig dir no a la renovació del contracte perquè s'incrementava el preu. No es parlaven de la direcció. I per tant, s'incrementava amb 6.000 i pico d'euros comparant-ho del 2012 i 2013. Ara torna a demanar una altra renovació, que en soc molt crític de les renovacions en general, però el preu es manté igual. Si el preu es manté igual i a més hi ha un canvi de direcció, sempre em queda el dubte de que si haguéssim fet el concurs, a lo millor aquest canvi de direcció l'haguéssim tingut igualment, o a lo millor haguéssim tingut una altra empresa millor. Això és un dubte que ara avui no aclarirem. Per tant, no puc dir no a aquesta proposta basant-me en els costos, com sempre m'he basat en les renovacions, però tampoc puc dir que sí, perquè em queda el dubte de que potser es podia millorar encara més aquesta proposta. Per tant, ens abstindrem. Gràcies. Ah, puc parlar?
Bueno, nosaltres estarem pendents d'aquests canvis. Ens importa molt tot el que té a veure amb els nens i més els nens en les escoles. Llavors nosaltres estarem bastant pendents de que realment el canvi sigui factible i estigui efectiu. Una recomanació que se m'ha passat per parlar de memòria, que ara tenim temps per tornar a fer un concurs i no renovar. I amb aquest concurs potser trobem algú millor encara. O millor, no sé, o tornen a ser ells mateixos. És que no es pot renovar. No es pot renovar ja. No. Ara tenim temps per fer concurs. Gràcies. Hem de tenir-ho. Xesca? Molt bé. Nosaltres, en el nostre programa d'Iniciativa per Catalunya els Verds i Esquerra Unida i Alternativa, tenim les polítiques de remunicipalització dels serveis. Per tant, tot el que siguin subcontractes de serveis que en principi pensem que s'haurien d'oferir des dels serveis públics, des de l'administració pública, doncs ens costa de votar a favor. Però en aquest cas votarem a favor, primer perquè, en fi, per suavitzar una mica tot el tema polític que estem vivint al ple i perquè actualment no dona temps a canviar de contracte. Vull dir, ara no estem en posició ni hi ha motius per fer un canvi de contracte ni per plantejar-nos una altra cosa, però sí que de cara quan acabi aquest contracte, doncs nosaltres la nostra posició en principi seria remunicipalitzar doncs, serveis, si és possible. Votarem a favor. Molt bé, gràcies. Sarai? Bueno, nosaltres el que sí que sol·licitem és que, bueno, tal com ha dit la regidora, que es faci un seguiment i saber si aquest seguiment se'ns informarà a nosaltres o si ja es farà. Per nosaltres també saber el procediment, si s'ha assolit el projecte de la nou directiva i tot. Però de totes formes nosaltres votarem a favor. Senyor Albert. Bé, ja ho vam estar aguantant a comissió informativa i només el que fem és reiterar la mateixa argumentació. Pedagògicament, ara mateix no és recomanable obrir cap procés que al final pugui acabar amb un canvi de direcció a meitat d'un curs, sigui del nivell que sigui. Per tant, entenem que ara mateix, en el mes en el que estem, el més recomanable, pedagògicament pensant, és que la concessió es renovi. Tanmateix, sabem que ja hi ha escoles bressols al nostre municipi on aquesta nova dinàmica, aquesta nova línia pedagògica inclusiva, que permeti a les famílies participar activament de l'educació dels seus fills a les escoles bressol, de que no siguin només llocs on deixar la criatura perquè no tenim temps i perquè hem d'anar a la feina o perquè tenim altres ocupacions, sinó que sigui una participació conjunta, que els pares i mares estiguin assabentats de què és el que passa en cada moment, també, i aquí llenço una llança en favor dels cuidadors i les cuidadores que també necessiten el seu nivell d'independència i de llibertat i tampoc sentir-se sempre observats, que a vegades laboralment també, jo també sóc pare i també m'agradaria estar molt a sobre, però també entenc que han de tenir llibertat i confiança per fer la seva feina i hem d'arribar a aquest equilibri, en efecte. Per tant, aquesta línia pedagògica és la que nosaltres considerem que és l'adequada, aquesta línia és l'adient, i també ens costa que aquesta empresa no acostuma per lliure a treballar en aquesta línia. Per tant, a nosaltres això ho veiem com una reserva. Ho veiem com una reserva i nosaltres considerem que és important que aquest seguiment que ja ha dit la senyora Badós que faria, que nosaltres també, des del nostre àmbit, des de l'oposició, que també podem parlar amb molta gent del poble, doncs, que també farem, doncs, espero que evolucioni favorablement. Degut a que tenim aquesta reserva per les dinàmiques que aquesta empresa habitualment ha tingut i que per tant des de l'administració l'estem forçant a que faci aquest pas, doncs votarem abstenció, però sense cap mena de dubte aquesta línia a seguir, que hem de continuar treballant cap aquí i que hem d'aconseguir canviar el model educatiu i el model pedagògic que fins ara s'han anat desenvolupant, no a Sant Andreu de la Barca, en molts altres municipis en el concepte d'escola bressol. Bé, des de l'Assemblea Si es Pot es considera que estem obligats a votar que sí per temps. O sigui, aquesta proposta s'havia d'haver votat fa mesos perquè ara no donaria temps a convocar un nou concurs
I això ens planteja dues qüestions que pensarà tothom, o sigui, o s'ha fet malament i s'ha retrasat per un error, o s'ha fet intencionadament perquè no hi hagi més remei que votar que sí. Nosaltres confiem en que ha sigut la primera, ha sigut un error de no haver-ho votat abans per donar temps a que si sortia que no, convocar concurs. I donem el toc de que mirem que aquestes coses no passin, que no arribi l'últim dia i que no hi hagi més remei que votar que sí, perquè si no, no donaria temps a convocar concurs i els nens es quedarien sense escola bressol. Votarem a favor. Molt bé, jo crec que ni una cosa ni l'altra. No ha estat un error ni la intenció de fer-ho així perquè no donés temps, sinó perquè si haguéssim fet la concessió abans de les eleccions ens haguéssim dit que ho fèiem ràpidament per fer una concessió d'urgència. Vale? No, eren 4 anys prorrogables, un any i un any. Van fer els 4 anys normals, van prorrogar un any, en principi no tenien problemes i la escola bressol anava bé, i llavors ho haguéssim pogut fer l'any passat, sí, o sigui, aquest any abans, no? Però eren abans de les eleccions i no ho vam considerar oportú. El que sí que vam considerar oportú va ser un canvi pedagògic, doncs, per fer-ho millor, i després tenim un any pel davant, com bé s'ha dit aquí, per treure un concurs amb unes característiques diferents, millors, si cap. Passarem a la votació. Senyora Sònia. El Partit Popular de Sant Andreu de la Barca, a favor. El grup municipal Senyor. Convergència i Unió, els convergents de Sant Andreu de la Barca, abstenció. Senyora Xesca. Iniciativa i Esquerra Unida, a favor. Sarai. El grup municipal de Ciutadans, Sant Andreu de la Barca, a favor. Senyor Albert. Grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal, abstenció. Naum. L'Assemblea de Sant Andreu de la Barca, si es pot, ha decidit votar a favor. Molt bé. PSC Sant Andreu de la Barca, a favor. Molt bé, perfecte. Doncs quedaria aprovat. Llavors, el punt següent és de la Regidoria de Promoció Econòmica i seria l'aprovació del dictamen favorable de la Comissió Informativa en relació a ratificar la modificació dels estatuts del Consorci de Turisme del Baix Llobregat, aprovada pel ple de 25 de febrer del 2015. Això quedaria aprovat per unanimitat segons l'acord de la Comissió de Portaveus. D'acord? Llavors, amb els assumptes sobrevinguts, ara tindríem la votació dels organismes i institucions en els quals l'Ajuntament té representació. És així? Sí? No em vull fer pesada, però com que abans no hem acabat una mica amb el tema aquell d'això de la representativitat amb els òrgans supramunicipals, doncs, bueno, penso que per al·lusions, si em permeteu una petita aclaració, acabo de seguida. Quan he parlat d'Almoina, em feia referència al 15%. No feia referència, evidentment, als 80.000 euros, això està clar. Aquí també vull fer esment a que estic segura que ningú d'aquí del ple pensa que amb un pacte amb Iniciativa per Catalunya, els Verds, Esquerra Unida i Alternativa, haguéssim demanat menys de 80.000, m'entens? Però bueno, de totes maneres, accepto que els 80.000 és una bona xifra. Senyor secretari, doncs passaríem doncs a la votació de d'això. Jo sí. Bueno, doncs primer votaríem l'urgència, i llavors doncs a veure, fem expressió de vot, senyora Sònia. Sí. Senyor Sí. Sí? Estem d'acord? Tots? Sí, es vota que sí. I ara passaríem a l'expressió de vot del punt que ja hem discutit abans. Senyora Sònia? El Partit Popular, abstenció. Senyor... El grup municipal de Convergència i Unió, els convergents de Sant Andreu de la Barca, abstenció. Senyora Xesca? Iniciativa per Catalunya, els Verds, Esquerra Unida i Alternativa, en contra. Senyora Sarai. El grup municipal de Ciutadans, a favor. Senyor Albert. El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya, acord municipal,
En contra. Senyor Naum. L'Assemblea, si es pot, de Sant Andreu de la Barca, ha decidit votar en contra. Senyor Luis Felipe. PSC de Sant Andreu de la Barca, a favor. Molt bé. Entraríem ara dintre de l'apartat de mocions. Hi ha una primera moció presentada per al grup municipal d'Esquerra Republicana que el que ens diu és que és per a analitzar i avaluar quines són les mocions de la legislatura 2011-2015 que s'han executat i quines no s'han executat. Bé, aquest és el primer plenari de la nova legislatura on es poden presentar mocions i, per tant, considerem molt oportú que la primera moció de les que presentem fos precisament la moció de mocions. És a dir, que aquelles mocions que es van aprovar en la legislatura 2011-2015 i que encara no s'han executat, s'executin en aquesta nova legislatura i que, per tant, també les validi aquest nou plenari que té una nova composició. En aquest sentit, per poder saber quines mocions són, el primer que cal és també que s'avaluïn, que s'analitzin, que se sàpiga quin és el grau de compliment d'aquests acords polítics que es prenen en aquest plenari i, per tant, si s'han executat o no s'han executat. I és simplement el que demanem, que es faci aquesta anàlisi, que es faci aquesta avaluació, que es faci arribar a tots els grups i que s'executin. A partir d'aquí, doncs, és l'única petició que té aquesta moció i el que ve és a refermar també la coherència política que allò que es va aprovar en un plenari diferent, doncs aquest plenari també li doni suport, entenent que són acords polítics. Bé, jo crec que aquesta moció queda aprovada. Sí? Alguna paraula? Sí. Està molt bé, la votem a favor, però hi posaria un timing. No hi és. Un timing, un temps. Posar a veure quina limitació, si disposem d'un mes o de tres mesos per tindre aquest resultat. No, per això sí que hi ha. No ho vaig saber-ho llegir. El més aviat possible. El timing és el més aviat possible en el sentit que entenc que fer una recopilació, entenc que amb el nou portal de transparència totes aquestes coses seran molt més fàcils i més immediates a partir d'ara, ho desitjo profundament, però fins ara això implica un temps, implica que s'ha de fer un repàs. Per tant, el més aviat possible ens agradaria que fos, lògicament, ja començar l'any vinent amb aquesta proposta ja totalment comunicada i saber exactament quin és el grau de compliment. Estem d'acord, jo crec que tots estaríem d'acord, ¿vale? Quedaria aprovat per unanimitat. Llavors hi ha la segona moció, que és una moció que primer va presentar el grup de Convergència i Unió i que després doncs, han presentat conjuntament els grups de Si es pot, Esquerra Republicana, Iniciativa EUA i Convergència, que demanen realitzar de forma immediata el concurs corresponent per contractar els serveis de dues empreses alienes a l'administració pública per dur a terme una auditoria de l'estat comptable i financer de Sant Andreu de la Barca i els seus organismes autònoms i empreses municipals. Sí, si em permeten, com que és curta, llegiré el que exposem als grups que el senyor alcalde ha anomenat, Si es pot, Si se puede, Esquerra Republicana de Catalunya, Els Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Convergència i Unió. Exposem que com a compliment del compromís que cada un de nosaltres vam tindre durant la campanya electoral de fer una auditoria externa dels comptes de l'Ajuntament, del Patronat Municipal i també de SAP Urbà. I després de que amb l'última comissió de comptes no es van acceptar els comptes del passat mes de juny, precisament per una manca de transparència en algunes de les partides analitzades i que, malgrat els informes que trimestralment es transmeten per llei al govern de l'Estat espanyol, que avui han retat compte i ens han informat, són sempre clars i transparents, malgrat això, volem confirmar en una doble auditoria realitzada per empreses externes i no vinculades a cap ens públic que no hi ha cap tipus de maquillatge en els informes emesos trimestralment. Per tot això, els grups anomenats abans, acordem primer realitzar de forma immediata el concurs corresponent per contractar els serveis de dues empreses auditores
alienes a l'administració pública per tal que duguin a terme una auditoria d'estat comptable i financer de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca i els seus organismes autònoms i empreses municipals. Segon, participació dels representants dels diferents grups municipals en tot el procés de selecció i adjudicació d'aquestes empreses auditores. Tercer, publicar l'informe de l'auditoria de la pàgina a la pàgina web de l'Ajuntament amb un termini màxim de 3 mesos. Quart, convocar, un cop publicada l'auditoria a la pàgina web de l'Ajuntament, una reunió extraordinària de la Comissió de Comptes i, si s'escau, un ple ordinari o extraordinari, depèn del dia, per tal de poder analitzar de forma pública els resultats d'aquesta auditoria. I un cinquè punt, que disposar de l'acte d'arqueig i tenir els justificants de les existències de metàl·lic o valors propis de la corporació depositats en caixa municipal o en entitats bancàries, així com la documentació relativa a l'inventari de patrimoni de la corporació i els seus organismes, tal com diu el ROM amb el seu article 10, punts 4 i 5. He de dir que aquest cinquè punt s'està més o menys complint. Gràcies. Senyora Sònia. Tinc a veure si ja m'equivoco. Bueno, us ho explico una mica pels que no esteu a la reunió de portaveus. Jo ja li he explicat amb el Joan el posicionament del nostre grup. No? Aquí del que s'està demanant són dues auditories amb dues empreses privades diferents, fora de lo que seria els ens de com la Diputació o un altre ens, és a dir, que va a càrrec de l'Ajuntament, i no vull ser jo qui digui què és el que costaria fer una auditoria d'aquest estil. ¿Vale? Llavors, se'ns ha proposat a tots els grups que aquesta auditoria, bueno, i a part ja és un acord que tenen signats el PSC amb Ciutadans, que aquesta auditoria la faci la Diputació sense cap mena de cost pel ciutadà, sense cap mena de cost per l'Ajuntament. També se'ns ha dit que aquesta empresa que pot fer l'auditoria de part de la Diputació és una empresa aliena, per tant, també veiem aquesta part que al ser una empresa que contracta la Diputació no és una empresa que estigui lligada i es podia entendre i no ens costaria un duro. Llavors, nosaltres, el nostre pensament és que sí a l'auditoria, no a que ens costi diners. Vale? Això ho paguem entre tots i no volem que costi diners. Llavors, diríem un sí, Joan? T'ho dic anar a tu perquè ets la persona que ha fet el grup polític que ha fet la moció primera. Si volguessis que l'auditoria la fes la Diputació, nosaltres diríem que sí. Tampoc no diríem que no. En aquest sentit ens abstindrem. Gràcies. Senyora Tesca. Gràcies. Hola. Bueno, fer un comentari sobre el cinquè punt, que és un punt que té a veure amb el ROM i és un acte o una activitat que se tenia que haver presentat, un inventari que se tenia que haver presentat en el primer ple de la nova legislatura, no es va fer, es va demanar, el nostre grup municipal ho va demanar mitjançant una instància a l'Ajuntament i la tenim, vull dir que estem en allò. Bueno, se'ns ha proporcionat per part de l'equip de govern, d'acord. Nosaltres, bé, el tema de transparència és un tema transversal, penso que gairebé tots els programes dels partits polítics que ens han presentat a aquestes eleccions i en el nostre ho és molt. Clar, el fet de que demanar una auditoria no és baladí, de fet a les comissions de comptes, com ha explicat el Joan, han hi hagut certs problemes o han detectat certes partides o certes números que no ens han agradat massa, no tenim clar, nosaltres no hi entenem, no som professionals d'aquest tema i per tant pensem que hi hagi una auditoria externa que valori com s'han dut els comptes i com es gestiona la part econòmica i financera de l'Ajuntament, pensem que és interessant. El fet de que hi hagi un cost doncs és una cosa que tenim que valorar, però pensem que aquest pas l'hem de fer, hem de veure quin pressupost hi ha, quines empreses es presenten i tenir una regulació, una participació de tots els grups que estem representats en el ple municipal. Nosaltres votaríem a favor que per això la presentem, clar. Gràcies. Senyora Sarai. Sí, bueno, Ciutadans está a favor de saber cómo están las cuentas, es más, esto es algo que se
se pactó incluso en el pacto de investidura que se solicitó una auditoría. Luego ya con este pacto de estabilidad, gobernabilidad, ya se pactó la forma y se dijo a través de la Diputación, de forma de que no costara al Ayuntamiento más de lo que podría costar. Nosotros creemos que a través de la Diputación sería una auditoría correcta. Creemos que me gustaría que nos informaran las personas que han presentado la moción cuánto dinero podrían suponer estas auditorías, para saber también la gente que está aquí y todos los ciudadanos cuánto se podría llegar a ahorrar el Ayuntamiento. Nosotros hemos estado mirando también otros municipios que también han solicitado una auditoría y, por ejemplo, en el caso de San Esteban de Sesrovires se ha pedido una auditoría y se va a hacer a través de la Diputación. Y quiero recordar que está gobernando Esquerra Republicana con CiU y con varias formaciones locales, entonces creo que sería adecuado también seguir un poco la línea, ¿no?, de la Diputación de Barcelona y bueno, que nos hagan una auditoría como que es lo que estamos solicitando. Estamos todos a favor. Yo estoy a favor de que se haga la auditoría y como mi compañera Sonia, creo que no debería de costar dinero al Ayuntamiento. Senyor Albert. Bé, en efecte, portàvem tots que havien de fer una auditoria i quan ens preguntàvem quina seria la primera mesura que nosaltres faríem en cas que poguéssim governar, és el primer de tot saber quants diners comptem, quants diners tenim i quines són les polítiques que podem fer amb aquests diners. Per tant, realment com tenim la casa a nivell econòmic. Això és el que ha fet Esquerra Republicana a Sant Esteve Sesrovires. Hi ha hagut una renovació de govern, ha entrat Esquerra Republicana, ara té l'alcaldia i ha demanat una auditoria a la Diputació. Quan va anar-hi, la Diputació es va rebre de braços oberts dient-nos que feia anys que haurien d'haver-hi anat. Per tant, estem parlant de casos diferents. Casos diferents perquè la seva auditoria anirà per via d'urgència, en canvi la nostra no sabem quan es podrà fer. Perquè segurament en un canvi de legislatura no serà l'únic municipi de tota la província de Barcelona que demanarà fer una auditoria a través de la Diputació de Barcelona. Per tant, per nosaltres això és un hàndicap important. Però no només aquest element. Una doble auditoria permet contrastar i fer-ne un seguiment molt més exhaustiu i per tant arribar molt més al detall de la situació real que hi ha en aquest Ajuntament. Fa molts anys, sempre ha governat el mateix partit polític. Per tant, nosaltres des de l'oposició el que demanem és aquesta externalització de visualització dels comptes, d'anàlisi dels comptes, de saber exactament quin és l'espai que tenim, de saber realment com està la situació interna, perquè mai hem pogut estar dins com per poder fer-ho nosaltres mateixos. I per això ho presentem en una moció en aquest plenari i per això és bo que aquesta moció s'aprovi, si és que s'aprova, perquè si s'aprova aquesta moció vol dir que tots estem disposats a fer aquest pas. I la qüestió econòmica, en Joan ara suposo que te la podrà explicar, igual que ho ha fet a Portaveus, però hi ha una gran baremació, depèn lògicament de les necessitats. Les empreses auditores es regeixen a partir d'unes minutes i per tant és un mercat on lògicament si es contracten els seus serveis doncs això té uns costos, però són costos que nosaltres no ho veiem com una despesa, ho veiem com una inversió, perquè si aquesta auditoria et diu realment què és el que hi ha i com està la situació a l'Ajuntament, també et permetrà ajustar molt més les polítiques que acaben rebent els ciutadans i que nosaltres estem aquí per aconseguir que la situació general del nostre municipi millori i com ho fem a partir de les nostres polítiques i com podem fer les polítiques a partir de les inversions. I no podem fer inversions si no sabem realment quin és l'estat econòmic del nostre Ajuntament. Per tant, aquesta inversió és necessària i imprescindible. Senyora Hum. Sí, nosaltres de Sí es Pot tenim coneixement que hi ha diverses maneres de fer una auditoria. Evidentment, la gratuïta de la Diputació serà una auditoria bàsica. O sigui, no, que sigui gratuïta no vol dir que sigui 100% completa amb tots els detalls que nosaltres demanem amb aquesta proposta. Evidentment, tots els grups polítics que som aquí
portàvem al programa el tema de l'auditoria. I no entenc per què uns, quan apostem per fer una auditoria a consciència, doncs tenen reticències, encara que sigui per diners. Nosaltres ho veiem molt important, el tema d'auditoria. Nosaltres considerem que s'havia de fer abans, però bueno, ara aquí som, la proposem i ja ens diran si s'aprova o no s'aprova una auditoria que tothom reclamava pel municipi. Dues coses, només. Sònia, evidentment, la Diputació ens pot fer l'auditoria. És un dels serveis que fa la Diputació gratuïtament per als ajuntaments. A la Diputació li costa cèntims, també, perquè són auditores externes i l'Ajuntament les contracta, la Diputació les contracta i les paga. Per tant, costa cèntims també a la Diputació, que són cèntims nostres, també. Però ho pot fer la Diputació. Evidentment, la Diputació té un sistema de la Diputació. Aquests auditors que treballen per la Diputació tenen un sistema de fer auditories correcte, però bueno, és el seu sistema. El cost, em permet, senyor alcalde, que faci una mica de demagògia? És habitual amb vostè. El tindríem pagat amb el sou de l'assessor. Amb el sou de l'assessor tindríem pagat el cost. Dit això... No tenia aquesta intenció. Dit això, que era broma, per tant no es mereixia aplaudir. Sarai, nosaltres quan vam presentar la primera moció el dia 15 i després quan la vam fer conjuntament el dia 21, encara no havia sortit publicat de que ja havíeu acordat demanar una auditoria. Malgrat tot, l'auditoria, suposo que acordada per vosaltres, passarà per la Diputació, que em sembla bé com una de les auditories, però es requereixen dues per consensuar resultats, perquè tal com hem dit, les auditores tenen diferents sistemes de treballar. I també, amb el segon punt, acordem participar en aquesta selecció d'auditores perquè nosaltres, en definitiva, podem demanar el que volem que ens auditin basant-se en el seu sistema d'auditora, igual com l'auditora que treballaria per la Diputació. Creiem que és necessari, creiem que és just i tot això. Costos. Auditores normal, auditories normals estan, poden oscil·lar entre 15 i 30.000 euros. Vale? Això és un cost normal. Si demanem molt més, poden costar més, si demanem molt menys, costarà menys, però és un escalonat que ells tenen de costos, aproximadament. Tot depèn ara de lo que els hi demanem o de lo que puguem nosaltres exigir i també de lo que ens ofereixin. Les de la Diputació tenen el preu baix en aquest aspecte. La Diputació està, les auditores de la Diputació estan entre 15 i 18.000 euros. Podem fer més. Ara, jo no entraria en el detall només del cost, perquè aquí el que es demana amb la moció és bastant més profund que un cost. I si abans he dit i fet la mica de broma de la demagògia, ara la tornaré a acabar. El cost d'aquesta... Senyor... Li han fet una pregunta. Vostè ja ha presentat la moció, és la segona vegada que està presentant la moció. Jo li prego que contesti la pregunta a la senyora Sarai i ja està. No torni una altra vegada a presentar la moció. No, el cost l'acabo de dir, però és que vull dir, el cost... Crec que parlar de cost amb una moció que demanem l'auditoria dels comptes exactes de l'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca, aquesta transparència, demanar el cost, si no és exagerat, és demagògia. Bé, això és el que volia acabar. Moltes gràcies. Bueno, a veure, jo vull posar les coses una mica a centrar-les en el seu lloc. Primer, transparència absoluta, cap problema. Cap problema. I nosaltres som els primers que no tenim cap inconvenient en que ens faci una auditoria. Número 1. Això... Ho vam acordar en el seu moment amb Ciutadans, no calia que ho demanessin vostès perquè ja ho vam acordar nosaltres, estàvem d'acord. I amb vostè també, i amb vostè també, o sigui, amb vostè també. Per tant, estem d'acord.
mai hem dit que no. Auditories, vostè diu dos, jo li dic, si demanem a la Diputació ens estaran fent tres. Tres, no dos, tres. Una pel Ministeri, que ens ho fa perquè trimestralment hem d'enviar totes les dades i ens fa una auditoria. Una altra per la Sindicatura de Comptes, que també està fent una auditoria. I una altra que nosaltres demanarem, i no demanarem ni més ni més, demanarem el que vostè diu aquí, dur a terme una auditoria de l'estat comptable i financer de l'Ajuntament. I ho demanarem a la Diputació. I per què ho demanarem a la Diputació? Perquè si li demanem a la Diputació no ens costa un duro. I no la controlarem nosaltres. La Diputació és una administració pública de segon nivell que dona servei als municipis i que nosaltres ho demanem com un servei més. Com hem demanat altres durant els 4 anys anteriors i els anteriors. I he de recordar que la primera auditoria que es va fer aquí la varen demanar nosaltres l'any 95 i es la va fer la Diputació. I el seu grup no va dir que estava mal feta. No va dir que estava mal feta. Per tant, malament no ho fan. Malament no ho fan a la Diputació. I és una administració pública. I és una administració pública de segon nivell. Per tant, sí, auditoria, cap problema. Cap problema. Però ens hem de gastar nosaltres diners o hem de demanar que ens ho faci una administració que ens suposa que ens facin el que han de fer i que no ens gastem els diners? Miri, jo no vull fer demagogia, però vostès estan molt acostumats a tirar diners. Nosaltres estem acostumats a demanar a d'altres administracions que ens facin les coses per estalviar-nos els diners. I si vol, jo li puc fer una relació de totes les coses que hem demanat a altres administracions i hem aconseguit i els diners que ens hem estalviat. Per tant, l'important és fer una auditoria ben feta. Ben feta. Cap problema. No una. La que ens pot fer la Diputació, la que ens està fent la Sindicatura de Comptes, perquè també si hem de suposar que la Sindicatura no sap fer auditories, ni la Diputació sap fer auditories, ni ningú sap fer auditories, però les dues empreses privades que vostè coneix si sap fer auditories, doncs bueno, miri, jo ho sento, però jo també dubto de les seves. A veure si m'entén. Jo dubto de les seves. I és més, jo tinc confiança en les administracions públiques i tinc confiança en la Diputació, entre d'altres coses, perquè he estat diputat. I la tenia abans de ser diputat, durant l'època que vaig ser diputat i després, perquè conec el funcionament de la Diputació des de fa molts anys i sé que és una administració impecable. Quan la governàvem nosaltres i quan la governàvem vostès. Impecable. Impecable. I jo confio en la seva presidència. Confio en la Mercè, perquè sé que és una alcaldessa que fa les coses bé. I no fan auditories de passar. Fan les auditories amb uns criteris, que són els mateixos per Sant Esteve Sesrovires que per aquí. Els mateixos criteris. O per Sant Cugat, o per no sé on. Mateixos criteris. Jo no vull que ens tractin ni millor ni pitjor. Que ens tractin igual. I amb els mateixos criteris. Que fan a tothom. I punt. Llavors, fer l'auditoria, evidentment que sí. I ja li dic, no només aquesta, sinó que en tenim dos més. La que ens fa el Ministeri, i a més és que aquí sembla que és que ningú sàpiga, no, per saber els diners que tenim. Perdonin, però això està claríssim. Vostès saben l'endeutament que tenim, estan ara revisant el que hi ha al d'arqueig, estan revisant... A veure, compte, nosaltres no tenim els diners a sota la catifa ni en una caixa forta, estan a les comptes corrents, estan als llocs que estan, vostès tenen accés i no hi ha cap problema. Vostès i els auditors i els de la Sindicatura de Comptes i el Ministeri i qui vulgui,
no hi ha cap problema. O sigui, és que sembla que és que diu, no, no, és que no sabem, per saber el que hem de gastar hem de saber el que tenim. Perdoni. Vostès aproven pressupostos que els han aprovat sense saber el que teníem? No ho entenc. No ho entenc. Vostès han aprovat tots els que estan aquí? No. I tampoc. Vale? Si es pot. I Ciutadans no, perquè no hi era. La resta, tots han aprovat pressupostos. Tots. Vostè també. Eh? I sabien el que hi havia i el que no hi havia. I vostès, com ho hem fet? Escolti, hem fet i tal. I no és allò que diguin, no, no, és que no sabem nada. No, perdona. I nosaltres no tenim cap problema. Transparència absoluta. I les administracions públiques, una administració de segon nivell, que és totalment objectiva i, a més, no té cap interès ni en contra... Escolti, jo els he de recordar que la Diputació de Barcelona, Convergència i Esquerra, són els que governen. I jo tinc confiança. I vostè no té confiança amb els seus. Vostè no té confiança amb els seus. I jo sí. No ho entenc. No ho entenc. No ho entenc. Tot això està gravat? Està gravat. No, perquè... Perquè el senyor alcalde, com he dit al principi, tergiversa totes les converses. De debò, senyor alcalde, l'admiro, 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 eh? Perquè he parlat amb algun benedictí i vostè els supera. En cap moment he criticat la Diputació, oi que queda constància això, senyor Manel? Jo no he dit que l'hagi criticat, jo he dit que no se n'enfia. Acaba de dir que jo no confio en la Diputació, no he dit pas que res de la Diputació jo. No, he parlat. No està confiant. He parlat de les empreses externes que treballen per la Diputació i en cap moment he dit que ho feien malament. Consta aquí sí. I al ràdio. Senyor alcalde... I per què no vol que les facin? Si no dic que no, pot ser una, però en demanem una altra per contrarrestar. En demanem una altra per contrarrestar. I per què no demanem tres? Així ens estarem, perquè ahir si hi ha empat, doncs demanem un altre i desempatarà. Això és el que diu vostè. Això és el que diu vostè. Jo li dic, miri, hi ha una a la Diputació que la podem demanar. Jo li he deixat parlar a vostè, jo li demano que em deixi acabant a mi ara. És que vostè, quan jo dic una cosa, no la deixo. Primer, jo li dic, miri, hi ha una de la Sindicatura de Comptes, una. Hi ha una altra del Ministeri, dos. I demanem una altra a la Diputació. I vostè diu, no, a la Diputació una i una altra. I jo dic, doncs demanem una altra. Li seré franc, senyor Llorca, li seré franc. Jo una vegada li vaig dir, amb les converses que vam tenir vostè i jo, que dient la veritat, amb el meu àmbit laboral, amb un client li vaig dir, dient-te la veritat, el que penso, et perdré com a client, però igual et guanyo com a amic. I a vostè li vaig dir això, dient-te la veritat, et perdré com a col·laborador polític, però igual et guanyo per client, ai, per amic. I mira que ara ja et tracto de tu, et guanyo per amic. Sincerament, saps per què vaig demanar auditoria? Perquè no me n'enfio de tu. Més clar, no puc dir-ho. Jo el que sento és que no només no se n'enfia de mi, sinó que no se n'enfia de mi, no se n'enfia de la Diputació, no se n'enfia de la Sindicatura de Comptes, però sí que se n'enfia d'una empresa privada que vostè coneix. Torna a dir la Diputació quan jo parlo de les empreses externes... Que vostè coneix. Empreses externes de la Diputació. No és la Diputació, la Diputació mereix tot el respecte. Jo no me n'enfio de la Diputació, igual, sí, són les empreses auditores externes que són les que han de fer la seva feina. Però de la seva sí. Escolta'm, quan vam fer l'estudi de comptes... Miri, jo crec que s'ha discutit, que és una postura, jo li he demanat, miri, nosaltres no hi ha cap problema, estem disposats a fer una auditoria, cap problema, nosaltres diem que ho faci la Diputació perquè això ens estalvia diners, com va fer una altra, com va ser una altra.
I llavors no hi ha cap problema. A veure, jo els hi prego que guardin silenci. És una qüestió d'educació i de respecte. Que guardin silenci. Per tothom. Senyor alcalde, la moció està llançada. Vale. La moció doncs passem a la votació. Passem a la votació de la moció perquè tots... Senyora Sònia... A no ser que algun company vulgui dir alguna cosa més. Senyora Sònia... El Partit Popular de Sant Andreu de la Barca s'abstindrà. Senyor Joan, bueno, els Convergents de Sant Andreu... El grup municipal de Convergència i Unió, els Convergents... Unió no ho sé, Convergència. Xesca? Iniciativa per Catalunya Esquerra Unida, votem a favor. A favor de la moció. Senyora Sarai? Nosaltres estem d'acord amb el fi, però no amb la forma, ens abstindrem. Senyor Albert? Precisament per la forma i per la metodologia que necessitem, votem a favor d'aquesta moció. Senyor Naum? L'Assemblea de Si es Pot de Sau de la Barca ha decidit votar a favor, evidentment, per haver representat nosaltres també. Senyor Luis Felipe Nieto? PSC en contra. Molt bé. Sí, puedo aclarar que efectivamente se está haciendo ya una auditoría por la Sindicatura de Contas y pediremos otra a la Diputación porque nosotros si nos fiamos, porque claro, cuando pone ajenas, no se fíen de las personas, pero de las instituciones sí, porque si nos fiamos de las instituciones por algo estamos aquí. O no nos fiamos de nadie. Y otra cosa que quiero aclarar. Quiero decirla. Porque esta tarde ha hecho usted mucha demagogia con el cargo eventual. Le vuelvo a recordar que esos dos cargos eventuales que tenemos en la plantilla, ustedes como grupo la han aprobado 3 veces. Y aquí vienen hoy haciendo demagogia. Aprobado en los presupuestos. Es igual. El que he de dir, perdona, el que he de dir és que tot i el resultat d'aquesta votació, jo em comprometo, quan vam acordar amb Ciutadans, a que demanarem a la Diputació que ens faci una auditoria, amb els criteris que ells utilitzen, per tothom. Nosaltres, ni més ni menys que els demás, igual que els demás. Vale? Molt bé. No, ho demanarem ja. Miri, tant és així que li penso dir que la setmana que ve demanaré amb la presidenta hora per demanar-li. Vale. Per al·lusions del senyor Luis Felipe Nieto voldria aclarir una cosa. Nosaltres vam aprovar aquests dos càrrecs, sí. Un és el de premsa i l'altre el de gabinet. No el d'assessorament, senyor Luis Felipe Nieto. Gabinet, sí. No assessorament. No però, entrem en discussió un altre cop d'una cosa que s'ha votat. Perdona, dos cargos eventuales són eventuales. Y el importe era exactamente el mismo que es donde se hace la demagogia. Yo no hablo de los cargos, hablo del importe. Bueno, el vot de qualitat meu és el que decideix. ¿Vale? Vinga. Ara, prexi preguntes que tinguin vostès. Lo ha dicho. ¿Lo puede decir prec, alguna pregunta? Sí, señor alcalde, perdón, ¿lo puedes expresar más alto? Que hay gente que no, con concejales que no han oído su voto de calidad, por favor. Sí, sí, que yo exerceixo el vot de qualitat. A veure, vinga, no s'aprova. Vinga, precs i preguntes. Sí? Senyor Naum? Li cedeixo la paraula al company Juan Carlos. Estamos sufriendo una fuerte ola de calor que afecta duramente a la población y especialmente a las familias más desfavorecidas. Muchas de estas familias no pueden hacer frente al importe del abono de acceso a la piscina, 10 euros de acceso de un día a la piscina cubierta del polideportivo o 6,20 euros de la piscina descubierta de Can Salvi. En otros municipios se están tomando medidas ante este problema. En representación de las familias que han contactado con nosotros sobre este asunto, preguntamos qué tiene previsto el Ayuntamiento para hacer frente a este problema. Señor Lluís. Bona tarda. En un principi, ja ho hem comentat abans d'entrar aquí, s'han trobat uns problemes bastant greus aquest any, que ha sigut una mica per la ola de calor. Bueno, també han comentat, o també es comenta, que algunes poblacions han fet entrada gratis. Tu has estat a la piscina, saps que si aquí d'alguna manera s'obren les portes
ja era complicat entrar-hi perquè n'hi havia bastant d'aforo, mai s'ha superat l'aforo, ni de piscina ni de recinte, i estem treballant pel tema, no ja, però sí que de cara a l'any que ve tindrem solucions. Alguna pregunta més? Alguna pregunta més? Sí? Senyora Xesca, després senyor Albert. Mira, jo volia fer una pregunta... Apreta. Han apretat prou? Sí. A la regidora de Medi Ambient, perquè hem tingut algunes queixes d'alguns veïns de Sant Andreu pel que fa al tema de les bandes sòniques que hi ha, les noves que s'han fet amb aquest nou... les noves obres del Ministeri, en què no tenen la mateixa alçada que les prèvies ni tampoc tenen la curvatura que una mica protegeix més del soroll. Hi ha veïns del final del carrer República Argentina, em sembla que és, que es queixen, doncs, perquè tenen els pisos alts, els impacta molt el soroll de l'autovia i patim per l'impacte que tindrà quan es faiguem la connexió amb la B23 que vindrà del Vallès cap aquí. Llavors era per saber una mica... Bueno, com ho tenim això des d'aquí, des de l'Ajuntament? A veure, no són les bandes sòniques, sinó les pantalles acústiques. Les pantalles acústiques, perdó, les sòniques són... No, ho dic per veu, Sí, perdó. Perdona, les pantalles acústiques, ja hem rebut l'escrit i el que hem demanat és que es facin les proves per veure si efectivament doncs, aquestes pantalles són efectives en l'actualitat i veure quin és el nivell de sonometria que es pot detectar des d'aquests pisos i després farem un abans i un després per veure com va. D'acord, vale? Molt bé, gràcies. Senyor Albert. El Palau, el centre cívic, resulta que està tancat la majoria del temps. Només s'obre de forma puntual, a vegades per repartiment d'aliments al banc d'aliments o per qüestions molt puntuals. Per tant, el que demanem és que es potenciï el centre cívic, que sigui de nou un espai obert a la ciutadania i que es permeti a la gent del barri doncs poder-lo utilitzar i per tant fer-hi activitats, desenvolupar-lo. Tenim un espai municipal que jo crec que l'hem de potenciar. Després, també en el mateix barri, davant de l'ermita del Palau, enguany i també en la línia que deia el company de Si es pot, si se puede, aquesta una de calor ha fet doncs, que hi hagi persones que decideixin sortir de casa per la nit a intentar agafar una mica d'aire i una mica de la poca frescor que hi ha fora, però que encara s'està una miqueta millor fora que dins de casa, i ara a l'ermita del Palau i acostumem a veure doncs, que hi va molta gent i que fa sopars a la fresca i que estan guanyant aquell espai, l'estan guanyant per la ciutadania, i això està molt bé, perquè en aquest cas són ells els que ens estan indicant quin és el camí que aquí hem de prendre, i no, a vegades no és l'administració qui ha d'ensenyar el camí, sinó que també la ciutadania moltes vegades ens ho ensenya. Per tant, es podria habilitar aquest espai per facilitar doncs, que la gent hi pogués anar a sopar, a dinar, a prendre qualsevol cosa, i per tant que fos això, com diuen en castellà, un merendero, i per tant doncs facilitar, adequar l'espai perquè ells puguin estar-hi, perquè veiem que realment no hi pot tenir aquesta utilitat perquè s'està omplint molt i això és bo. La tercera qüestió que també volíem demanar és que es fes un estudi sonomètric a la connexió del carrer Noia amb el Palau, a l'alçada de l'Institut, perquè hem rebut moltes queixes de sorolls, sobretot nocturns, de la nit, derivats de les empreses que estan properes. I per tant, demanaríem un estudi sonomètric per confirmar realment que aquests sorolls són excessius, sobretot en horari nocturn i diurn a primeres hores, i per tal de poder prendre mesures i poder, en aquest cas, doncs, intentar resoldre la problemàtica. I simplement desitjar bones vacances a tothom, aquells que les puguin gaudir, que les puguin disfrutar i que al mes de setembre tornarem, de fet no marxarem gaire lluny, però tornarem a estar amb força i disfrutant, començant per la festa major i continuant amb el curs polític. Així que bones vacances. Molt bé, jo li puc dir que amb les preguntes seves, lo del centre cívic, doncs ja hem parlat algunes vegades amb l'associació de veïns, continuem parlant i tenim un projecte que volem portar a terme doncs d'una manera més o menys a curt plaç.
i que ja els hi explicarem, i d'habilitar un espai, doncs em sembla perfecte i magnífic, doncs que la gent surti a la fresca i que faci seu als carrers, a mi em sembla magnífic. Parlarem amb l'associació i veurem a veure què és el que podem fer a aquest respecte. Lo de la sonometria de la noia i Palau, doncs em sembla bé, escollirem alguns punts i farem un estudi sonomètric. Jo així, d'entrada, les indústries que veig, bueno, és el mirall, que no té un procés, mai ha donat problemes de soroll, i doncs Faurecia, que tampoc ha donat mai problemes de soroll, però bueno, a lo millor ara els donen, no? Nosaltres podem fer les mesures sense cap problema. ¿Vale? Gràcies. Bueno, pues jo els hi desitjo a tots... Sí? Perdoni, sí. Una nota que m'acaba d'arribar, perdoni. D'uns veïns que han fet una queixa de que diuen que la brigada ha estat entrat per la part de la cata de Bacus i que estava traient arbres i plantes d'àrees que no són, que són privades. Que segurament és perquè s'han equivocat o obeix algun criteri fitosanitari, no ho sabem, perquè la persona responsable ho sabés. No, a veure, aquest dematí hi ha una senyora que m'ha manifestat que estaven, i efectivament estaven els de l'empresa Comino, fent una neteja de rastrojos d'una zona que és un parterre, i bueno, és una cosa privada, i jo m'imagino que no estaran treballant allà sense autorització. Ja li he dit a aquesta senyora que el que veurem és a veure què és... N'hi ha uns altres que són al darrere, que n'hi ha l'autorització dels presidents de les escales. Van fer una primera actuació amb uns blocs que hi ha al davant i llavors els mateixos veïns van dir «¿Y esto no lo podríais hacer detrás?» «Hombre, esto es privado». «Hombre, si nos lo hacéis, bueno, pues venga, ho farem». A petició dels presidents de dues escales, en la part del darrere. Jo, en el parterre aquest, no ho sé. M'ho han dit aquest dematí, he fet les... Bueno, no hem tingut temps de parlar doncs, amb la Eva, però farem les indagacions. Ara, a mi em sembla que ningú s'hi fica amb una... Primer, perquè ningú va treballar en un lloc privat si no li donen permís i si no li paguen. Això està clar, i si és una empresa, menys. Per tant, segur, estic segur, no li puc assegurar, però jo estic segur perquè bueno, ho conec a la gent, no va... Pot ser un equívoc. No ho sé, pot ser, no li puc dir exactament. Però sí que he vist que és un parterre en el qual estaven traient uns rastrojos, males herbes, doncs aquest dematí, i el que farem serà preguntar-li a Comino qui és el que li ha fet l'encàrrec d'aquesta feina i, per suposat, si té l'autorització, perquè és un espai privat. Vale? Li diré. ¿Puedo una cosita nada más? No. Solamente es una muy cortita. Es solamente es que lo veo que está olvidado de aquí. Solamente es decirles a todo el consorcio de que tenemos un problema muy grave con el antiguo canal de San Andrés de la Barca. Eso es un foco de insectos y de porquerías, ratas y tal. Va desde detrás de aquí del ayuntamiento hasta la salida ya de San Andrés de la Barca. Por lo tanto, pediría a todo el consistorio que lo miréis muy, muy de esto para darle una solución rápida a esa. Solamente era eso, perdonad. Perdona, te contesto. Ese problema ya está detectado hace mucho tiempo y se ha hecho una primera actuación que no ha afectado a esa parte. Pero sí te puedo decir que se está haciendo, y prácticamente yo creo que lo deben de tener terminado, el proyecto, que subirá bastante dinero, para solucionar el problema de ahí atrás. Que sí que estamos y tendremos el proyecto inmediatamente. Vale. Molt bé, moltes gràcies. Els desitjo molt bones vacances a tothom i ens veurem al setembre. Vale?